Bona tarda, benvinguts. Jo, com a ponent, jo no sé si són els estatuts o on t'ho diu, que hem de fer la presentació, però bueno, per tant em toca dir-vos hola, simplement, no? La presentació realment la farà la doctora Paloma Fernández. Anem a aquesta tercera sessió, que estem en competència amb la Rua del Barça i també amb un acte que teníem a la Societat Catalana d'Economia, però bueno, aquí, déu-n'hi-do la concurrència que hi ha, això funciona molt bé. I res més, passo la paraula a la doctora Paloma Fernández. Moltes gràcies a l'Ateneu per tornar a rebre'ns aquesta tarda. Per a les persones que estan aquí i que prefieren castellano, alternaré con el castellano. Muy brevemente, Jordi Catalán, que es el que auténtico maestro de ceremonias de este acto, me ha pedido que sea breve, unos 7-8 minutos, para hacer una breve presentación de los dos primeros ponentes de la tarde de hoy, Miquel Gutiérrez y Ramón Ramón, de la Universitat de Barcelona. Y antes de hablar brevemente de su perfil, en solo unos 7-8 minutos, querría, por sugerencia del doctor Catalán, señalar tres recuerdos que tengo del doctor Nadal. La primera, su enorme confianza en una persona que venía de Estados Unidos, que había estudiado su doctorado y su carrera en otra universidad. Su apertura mental, su gran generosidad y también su rigor, que es uno de los valores que se ha repetido mucho en este homenaje. El primer año que yo llegué a la Universidad de Barcelona, después de regresar de la Universidad de California en Berkeley, le pedí si podía ir de oyente a sus clases, también a las de Miquel Gutiérrez, para ver cómo enseñaban Historia Económica en la Universidad de Barcelona. En las clases del doctor Nadal, el primer día que fui a sus clases, me acuerdo que le estaba hablando del libre comercio y cómo había afectado en el siglo XVIII a la economía española. Y cuando faltaban 20 minutos para acabar la clase, interrumpió, dijo que iba a hacer un breve descanso y me dijo, y ahora acabas tú la clase. Y yo no la tenía preparada, fue un shock, pero para él era muy lógico y tenía coherencia. Si yo había hecho la tesis doctoral sobre el siglo XVIII, los comerciantes del comercio colonial, debía tener sobrada capacidad para, sin preparación alguna, acabar esa clase. Y rápidamente, en un papelito con un boli y en una esquina de la pizarra, empecé a hacer un esquema. Cabe decir que yo estaba contratada interina y me la jugaba, porque no tenía plaza y tenía que hacer, hice 3 años con cursos competitivos para renovar mi interinidad como titular de escuela interina. Y era la primera vez que el doctor Nadal me pedía que demostrase lo que valía. Y, en fin, creo que le eché un poco de ganas al asunto y al acabar me dijo, usted tiene tablas, de acuerdo. Y ahí sentí que él me aceptaba y que, en fin, que parecía que me daba su apoyo. Y siempre lo sentí, siempre lo sentí. El segundo recuerdo muy breve es el Atlas. Yo no sabía nada de historia industrial cuando llegué a la Universidad de Barcelona. Y el doctor Nadal me pidió si podía ser la secretaria académica del Atlas Industrial de la Historia de España, que coordinaba con los mejores expertos que había en la ciudad. No tenía ni idea, pero aprendí. Creo que vacié como 10 veces las estadísticas mineras y creo que gracias también a Josep María Benaul aprendí en un máster intensivo lo que era la historia industrial de España, día a día, codo con codo, en el despacho del doctor Nadal. Ahí aprendí historia industrial y realmente se lo agradecí a él y al doctor Benaul. Y lo último, por el fracaso. Creo que su libro, El fracaso de la revolución industrial en España, me permitió algo que poca gente quizá ha hecho y es la riqueza de información y posibilidades abiertas de investigación que daban sus notas a pie de página. En una de ellas señalaba que, a pesar del fracaso generalizado, había algunas experiencias de éxito en el siglo XIX español. Y esas experiencias tenían que ver con adaptación a escasez de recursos. Y una de ellas era la empresa Rivière, de alambrados y de industrias ligeras del metal. Gracias a eso comprendí que lo que yo había hecho en Berkeley, que eran estudios de la influencia de la familia en los negocios preindustriales, podía continuarlo viendo la influencia de la familia en los negocios industriales, del comercio a la industria. Me empecé a dedicar a las familias de la industria en Cataluña en el siglo XIX y en el siglo XX y
aprendí no solo de él, sino de la escuela que había creado. Tengo aquí a dos excelentes representantes de esa escuela, que me han enseñado mucho día a día y con su trabajo, Miquel Gutiérrez y Ramón Ramón. Ramón Ramón Muñoz es doctor en Historia por el Instituto Universitario Europeo de Florencia. Es un reconocido experto en la historia de la industria y el comercio internacional del aceite de oliva y también sobre los estándares biológicos de vida en Cataluña entre mediados del siglo XIX y mediados del siglo XX. Sobre lo que ha publicado en muy destacadas revistas internacionales como Business History o The History of the Family. Es uno de los mejores ponentes sobre el tema en congresos internacionales. Miquel Gutiérrez y Poc, además de haber sido vecino de despacho durante casi 30 años, es doctor en Historia por la Universitat de Barcelona, uno de los hijos más ilustres de Capelladas y destacado experto en la historia de la industria y las empresas del papel en España en perspectiva internacional en los últimos dos siglos. Ha publicado igualmente, bajo las enseñanzas del doctor Nadal, numerosos artículos en revistas y ha colaborado en libros sobre la industria mundial del papel editados por Springer, siendo autor también de monografías y artículos muy destacados sobre algunas de las mayores empresas papeleras de nuestro país. Ramón Ramón y Miquel Gutiérrez hablarán cada uno 30 minutos. Al acabar, sin debate inicial, sobre las 6 y 10 aproximadamente, habrá un descanso de unos 10 minutos, si somos exactos, desde las 6 y 10 a las 6 y 20. Y a las 6 y 20 daremos paso a la segunda parte de esta sesión, con Adoración Álvaro, de CUNEF, que presentará y moderará la segunda parte de la sesión con los ponentes Joan Carmona, de la Universidad de Santiago de Compostela, y Carles Manera, de la Universidad de las Islas Baleares. Y sin más preámbulos, doy paso a Ramón Ramón Muñoz. Molt bé, moltes gràcies, Paloma. I el que vull fer en primer lloc és, evidentment, és agrair especialment al Jordi, el Jordi Català, i tots els organitzadors d'aquest cicle d'homenatge al doctor Nadal que m'hagin donat l'oportunitat d'intervenir i de participar-hi. D'intervenir i de participar en el que ha estat el nostre mestre. I precisament els primers minuts de la meva intervenció, segurament els primers 5 minuts, els vull dedicar, en certa mesura, al mestratge del doctor Nadal. El vaig conèixer personalment, devia ser l'any 1990, quan vaig tenir la sort d'integrar-me, de formar part i de començar en el Departament d'Història Econòmica de la Universitat de Barcelona, que en aquell moment dirigia el doctor Nadal, i va ser el doctor Nadal qui va posar els fonaments del meu inici com a investigador. Va ser ell. I d'ell vaig aprendre, com us podeu imaginar, moltíssim. A part de tenir el seu suport, vaig aprendre el que era la tasca investigadora, vaig aprendre que aquesta tasca anava associada a l'autoexigència, que anava associada al rigor, que anava associada al coneixement de les fonts, que anava associada a la necessitat de transmetre les idees amb claretat, i això volia dir també a ser eficient a l'hora d'escriure, etcètera, etcètera, etcètera. I en el període que, diguem-ne, vaig conèixer el doctor Nadal, en aquell moment hi havia un procés que jo diria de, no sé si de renovació, però sí d'ampliació del que era la història industrial, a partir precisament de les anàlisis sectorials. És a dir, de la idea de que no només hem d'estudiar els sectors líders, el cotó, la siderúrgia, sinó que també hem d'estudiar els sectors no líders. I, de fet, en un llibre editat pel mateix doctor Nadal, per l'Albert Carreras i el Carles Fudrià, hi ha un article, La indústria fabril espanyola en 1900, una aproximació, que en darrera instància crec que és un manifest d'aquesta nova perspectiva sectorial
del que ha de ser l'estudi de la història industrial. En aquest article, el que, diguem-ne, el que es fa és justament assenyalar que no només els sectors líders, sinó altres sectors s'han modernitzat, i en la introducció d'aquest capítol justament feia esment el doctor Nadal, entre d'altres, al sector de l'oli d'oliva. Posteriorment, a començaments dels anys 90, es va publicar un altre llibre que, en certa mesura, el que concretava és aquests plantejaments que s'havien fet, que havia fet el doctor Nadal, si no recordo malament, el 1987, que és quan es publica el llibre que acabo d'esmenar, aquesta vegada editat conjuntament amb en Jordi Catalán, en el qual s'insistia en aquests elements que us deia. La necessitat d'entendre la història industrial com un procés més ampli, que va més enllà dels sectors líders. I en aquest llibre, que hi ha una anàlisi de diversos sectors, també hi ha una anàlisi de la indústria, de la modernització de la indústria de l'oli. Doncs bé, el que jo vaig fer va ser, en certa mesura, començar el meu treball, quan vaig començar a dissenyar la recerca, en aquest context d'anàlisi sectorial. Jo el que vaig fer va ser, al començament, quan calia pensar un tema, vaig pensar justament en la indústria de l'oli d'oliva de les terres de Ponent, de les terres de Lleida. Jo sóc fill de Lleida. Però quan vam començar a treballar seriosament, el doctor Nadal em va treure del cap aquesta idea i em va dir, no, ha de ser més ampli. Ha de ser més ampli. Has de fer la indústria de l'oli espanyola i has de fer la indústria de l'oli a partir de dos plantejaments. Tenim present els usos industrials de l'oli, això vol dir l'oli com un input, com una matèria primera per a altres indústries, com per exemple la saboneria, i això no era casual perquè a començaments dels anys 90 amb en Xavier Tafonell havíem publicat un llibre sobre Sant Martí de Provençals i en una part d'aquest llibre el doctor Nadal havia vist la importància que tenia la saboneria a Sant Martí, que havia impulsat la saboneria barcelonina al capdamunt de la saboneria espanyola, i el sabó martinenc com un sabó de Sant Martí, pel que fa a lo que és la dimensió de la indústria, molt important. De fet, va titular aquest apartat el sabó martinenc a la saga del sabó marsellès, que era el gran centre de producció de sabó del moment. Doncs bé, ell em va insistir en primer lloc en el tema dels usos industrials i amb això vaig començar a treballar, però a més em va donar una segona indicació. La indústria s'ha d'edificar en el context internacional. La indústria que s'analitzi s'ha d'edificar en un mercat del producte. I de fet, jo no ho sabia en aquells moments, però amb aquests dos elements, els usos industrials de l'oli d'oliva i atendre a la perspectiva internacional, amb això, amb aquestes dues frases, perquè m'ho va escriure, a més, va dissenyar la meva carrera d'investigador de dues dècades o més. Amb això. Justament avui vull parlar d'una d'aquestes parts, de la part del context internacional de la indústria de l'oli d'oliva. Per tant, el que parlaré és d'una indústria, d'un sector que és rellevant a l'estat espanyol, sobretot quan mirem el comerç exterior. Si mirem els productes que més s'han exportat entre mitjans del segle XIX i finals de la dècada de 1920, l'oli d'oliva sempre ha estat entre els 10 primers. I, de fet, a finals de 1920 era el tercer producte en exportació, després de les taronges, després del vi, després hi havia l'oli d'oliva. Per tant, és això del que parlaré. La idea que vull desenvolupar és bastant simple. Aquest sector, la indústria de l'oli d'oliva, va experimentar un intens procés de modernització entre mitjans del segle XIX i l'esclat de la Guerra Civil. Justament a la vella d'aquest conflicte bèl·lic s'havia modernitzat de tal manera que es situava al capdamunt, des del punt de vista tecnològic, de l'empresa, del sector a nivell mundial. Però, en canvi,
havia tingut moltes dificultats per fer-se fort en alguns mercats determinats. Aquesta és una mica la idea que vull desgranar, d'acord? I això m'obliga a haver de respondre algunes preguntes que aniré desvetllant, en concret seran quatre, i finalment, i ja ho avanço ara, la meva idea, la idea que vull transmetre, són les conclusions, però gairebé que prefereixo dir-les ara, és que en els processos de modernització i canvi tècnic, el factor temps, és a dir, la intensitat, el ritme, quan adoptes, quan innoves, és molt important, perquè això pot donar-te avantatges en moments crucials o no. Això pot fer que et puguis adaptar a moments de canvi ràpid de la demanda, com va passar en aquest sector, o adaptar-te menys. Per tant, el primer element és aquesta idea de la intensitat de canvi tecnològic, el factor temps, per entendre, en certa mesura, la competitivitat internacional d'una indústria. I l'altre aspecte, la segona idea que voldria assenyalar és que el canvi tècnic és fonamental per explicar la competitivitat. Sens dubte. És un factor necessari, però no és un factor suficient. I això ho podem veure quan analitzem justament la posició que té la indústria de l'oli d'oliva en algun dels mercats. Malgrat ser una indústria moderna, té dificultats per entrar en mercats determinats. Bé, per tant, si us sembla, comencem pel començament. En què va consistir la modernització inicial de la indústria de l'oli d'oliva? Quin és diguem-ne, els elements bàsics i per què va ser tan important modernitzar-se? El que aquí cal dir, bàsicament, és que a la segona meitat del segle XIX i en part també després, la modernització i el canvi tècnic implicava, sobretot, la millora de la qualitat del producte. I per millorar la qualitat del producte, per millorar l'oli d'oliva, el que calia era, bàsicament, una vegada collides les olives, poder-les premsar ràpidament. Si no passava això, si això no es feia, les olives amuntegades, el que feien era fer malbé l'oli. Per què? Perquè es fermentaven i després produïen un oli de baixa qualitat. Per tant, la clau era tenir capacitat de premsat, més capacitat de premsat, i per tant, premsar de manera més o menys ràpida. I això el que volia dir era, bàsicament, canviar el tipus de maquinària que s'utilitza per anar ràpid, era passar de la premsa de biga, que vosaltres teniu a la vostra esquerra, que era una premsa de fusta, lenta, a una premsa hidràulica, sobretot si anava accionada amb energia inanimada, amb energia mecànica, molt més eficient i, a més, amb capacitat de produir a costos més baixos. Però, sobretot, millorava produir més ràpid i, per tant, garantia la qualitat del producte. I per què era important millorar la qualitat? Per què? Per què això era important? Per què era tan important a la segona meitat del segle XIX? Doncs perquè a finals del segle XIX es va produir una transformació radical en el mercat mundial del producte, en la demanda d'oli d'oliva. I aquesta transformació està vinculada al que coneixem com la globalització econòmica, la primera globalització econòmica, la del segle XIX. En part, gràcies a la reducció dels costos de transport, a la introducció, diguem-ne, del vaixell de vapor, del ferrocarril, que va fer baixar els costos de transport. Això va fer que zones que produïen productes que podien substituir l'oli d'oliva, les llavors oleaginoses, altres olis de tipus vegetal, però també altres olis minerals, entreixen en els mercats. Heu de tenir present que durant bona part del segle XIX la demanda de l'oli d'oliva és una demanda per a usos industrials. És una demanda, bàsicament, sobretot en els mercats internacionals, per la indústria sabonera, és una demanda per lubrificar maquinària, és una demanda que va dedicada a la il·luminació. No és oli per menjar. En paraules del doctor Nadal, és oli per cremar. D'acord? Doncs bé, amb aquest procés de globalització i aquesta caiguda de transports, arriben molts productes substitutius de l'oli d'oliva
que el que fan és desplaçar a l'oli d'oliva dels seus usos industrials. L'oli d'oliva per usos industrials, per aquests usos en darrera instància. I els perd molt ràpid. El que teniu és un gràfic en el qual podeu veure què passa en els mercats mundials. Veieu com els usos industrials que representaven cap a la dècada de 1870 gairebé el 80% del comerç mundial, abans de la Primera Guerra Mundial ja s'han quedat reduïts al 20% i continuaran reduint-se. I per tant el que acaba tenint importància són els usos alimentaris. O es millora la qualitat o no es pot aconseguir entrar en els mercats. Per això és tan important. I això està associat al procés de modernització. Per tant, quin va ser el ritme de modernització en aquest sector? Com es va poder modernitzar? Quin és el ritme de la modernització? El que sí que cal dir, encara que això sigui molt general i que les dades a vegades no sempre són les millors que podem utilitzar, si analitzem el ritme d'introducció de les premsis hidràuliques i fem una imatge, intentem tenir una idea de llarg termini, el que veiem és que la introducció de les premsis hidràuliques va ser relativament primerenca i va ser relativament, no dic constant en el temps, però sí que van anar guanyant posicions. I podem distingir dos grans moments quan analitzem la indústria de l'oli d'oliva a nivell de l'estat espanyol. Un primer moment, que és la segona meitat del segle XIX, entre 1856 i 1900, el nombre de premsis hidràuliques es multipliquen per dos, es dupliquen, però des de 1900 i sobretot des de després de la Primera Guerra Mundial, les premsis hidràuliques instal·lades fins a la Guerra Civil es multipliquen per molt més de dos, per més de nou. Per tant, hi ha dos moments en el temps. I després, en l'espai, també hi ha diferències. Entre 1856 i 1900, 1913, si volem, qui lidera el procés de modernització tecnològica són les regions del nord-est, Catalunya, entre d'altres. Aquí és on hi ha un procés més intens de renovació, que això el doctor Nadal ho ha posat de manifest en aquest capítol que us deia sobre la indústria a Espanya l'any 1900. En canvi, després, posteriorment, qui adopta més intensitat premses hidràuliques és el sud peninsular, Andalusia. I a més, evidentment, de l'adopció de premses hidràuliques, hi ha altres innovacions. Doncs, el que interessa destacar ara és que a la vella de la Guerra Civil, el percentatge de premses hidràuliques, que és una de les columnes que veieu en aquest gràfic, la que té el color verd més intens, ja suposava més de la meitat de totes les premses instal·lades. Un percentatge menor, entorn al 10-15%, eren premses de viga, la resta eren premses que podem dir semimodernes. I d'aquestes premses hidràuliques, la majoria eren premses mecàniques. De tal manera que justament en aquest període, és a dir, abans que esclatés la Guerra Civil, ja s'havia produït un procés de convergència entre la indústria de l'oli d'oliva espanyola i la que era la indústria principal competidora de l'espanyola, la italiana. I, de fet, quan mirem el percentatge d'empreses que estan utilitzant energia inanimada com un indicador de modernització o el percentatge de premses hidràuliques instal·lades a Itàlia o a Espanya, veiem aquest procés de convergència. Veiem que en els anys 20, fa no fa, Itàlia ja ha convergit, ja ha assolit el nivell italià i que a començaments dels anys 30, de fet, ja havia pogut anar més enllà. Això és el que posa aquest gràfic. Per tant, un procés de modernització que finalment acaba sent intens. Com va evolucionar en aquest context d'intensitat del canvi tècnic o de finalment d'un canvi tècnic que s'acaba accelerant i un procés de convergència tecnològica en els països competidors, què va passar amb el comerç internacional? De fet, el que caldria esperar, el que nosaltres hauríem de pensar que passés, és que el fet que el canvi tècnic permetés oli d'oliva de més qualitat, això va fer possible que en els mercats emergents, en el que es consumia oli d'oliva com a aliment, doncs fos possible entrar en aquests mercats. I per tant, podríem pensar que canvi tècnic
pot estar associat a un augment de les exportacions. Per què? Perquè permet entrar en els nous mercats emergents dedicats a l'oli d'oliva per a l'alimentació. De fet, aquesta és la lògica que havia utilitzat el doctor Nadal quan va mirar què passava a la segona meitat del segle XIX en el cas català. Veia com a Catalunya, i de fet al nord-est peninsular, havia augmentat molt l'adopció de premses hidràuliques, com això havia permès augmentar la qualitat i com això havia fet que la presència d'empreses catalanes en els mercats emergents fos més important en relació a altres territoris. Això és el que vivies. Per tant, podem pensar, quan el que fem és ampliar el focus i mirar l'àmbit espanyol, que havia passat el mateix. I de fet, quan mirem què passa amb les exportacions, evidentment hi ha moments, hi ha alts i baixos, com és lògic, però la tendència és una tendència a créixer. Evidentment, aquest creixement no només s'explica per la modernització. Aquí hi ha factor preu, aquí hi ha política monetària, tipus de canvi, hi ha molts altres factors, però la tendència de les exportacions és a créixer. I a més, les exportacions creixen, espanyoles creixen més que les exportacions mundials, de tal manera que la indústria espanyola de l'oli d'oliva acaba tenint, guanyant quota de mercat. A la vella de la Primera Guerra Mundial, de la Guerra Civil, perdó, suposa el 30% de totes les exportacions mundials. En torno a una tercera part. D'acord? I de fet, en els anys 20 i en els anys 30, quan mirem les dades, i no us vull atabalar amb les dades, però fico aquest quadre, el que posen de manifest és que Espanya s'havia convertit en el principal país exportador a nivell mundial després de la Primera Guerra Mundial, per sobre dels seus competidors i per sobre Itàlia també. El gran problema és que darrere aquests èxits s'amagaven elements de feblesa. I aquests elements de feblesa estan vinculats al tipus de producte que s'exportava. I aquests gràfics que teniu projectats el que comparen és la composició de les exportacions d'oli d'oliva segons els seus usos, per usos industrials, que és la part més petita que teniu en els gràfics, tant a Itàlia com a Espanya, el verd una mica més intens, que és l'oli d'oliva per usos comestibles, però a granel, i a la part superior del gràfic, d'aquests gràfics veieu els usos comestibles d'oli d'oliva, però envasat. Aquest era el producte que tenia més valor afegit. És aquí on es podia capturar més valor. És aquí. I fixeu-vos com aquí els que aconsegueixen tenir una orientació molt més intensa cap a aquesta franja, cap a aquest segment de mercat, són els italians. No pas els espanyols. I això és així abans de la Primera Guerra Mundial i això és així durant el període d'entreguerres. Quan comparem el cas Espanya i Itàlia, es veu molt clar, o espero que es vegi molt clar amb aquest gràfic. I això, evidentment, té una explicació. Els mercats on aquests olis es situaven, on l'oli d'oliva envasat tenia més demanda, eren els mercats americans. I aquí veiem exactament el mateix. La quota de mercat italiana en els mercats americans és sempre més elevada que la quota espanyola en aquests mercats, precisament. Els italians ronden entorn al 55-60%, els espanyols entorn al 30% aproximadament. Per tant, una forta expansió de les exportacions, però amb punts foscos, si ho voleu dir d'aquesta manera o si ho volem dir d'aquesta manera, en alguns d'aquests mercats. I això porta a la darrera pregunta, perquè crec que em deuen faltar 7-8 minuts aproximadament, no? Per què, tot i modernitzar-se, aquesta indústria no va aconseguir quotes més elevades en alguns dels mercats internacionals on es consumia un producte de més valor afegit? Evidentment, això, parlar d'això implicaria, diguem-ne, fer anàlisis molt més detallades de les que jo ara puc fer, però vull parlar de dos àmbits determinats. El primer, del mateix canvi tècnic. Un aspecte que explica el perquè de la dificultat per ser present, perquè la indústria espanyola de l'oli d'oliva sigui present de manera més intensa en els nous mercats de consum de més valor afegit, és que els avenços
que es van realitzar, aquella intensitat innovadora que he parlat abans, van ser, de fet, comparativament lents. Recordeu aquest quadre? Aquest és el quadre que intentava posar de manifest la convergència tecnològica d'Espanya en relació a Itàlia, com finalment havia aconseguit instal·lar maquinària més moderna a Espanya des del punt de vista relatiu que Itàlia en els anys 30. Però si ens fixem què passava abans de la Primera Guerra Mundial, en el que les columnes aquí que veieu, 1903 i 1911, si mirem aquestes columnes, el que veieu és que mesurada per ús d'energia, si és energia inanimada o no ho és a dir, si s'utilitza motors, és a dir, energia a vapor o qualsevol altre tipus d'energia, Itàlia està, diguem-ne, ha innovat més intensament abans de la Primera Guerra Mundial que no pas a Espanya. O els nivells, diguem-ho d'aquesta manera, són diferents. Una indústria més moderna a Itàlia, menys moderna encara a l'estat espanyol. I aquestes dades, que són molt discutibles, sens dubte, venen avalades per informació qualitativa. La informació qualitativa, els informes que tenim, ens diuen això, ens parlen precisament d'aquesta diferència. D'acord? I això, per què és important? Això és important perquè, en certa mesura, això dificultava entrar en aquells mercats en els quals l'oli d'oliva s'utilitzava per l'alimentació i per produir oli d'oliva de més valor afegit. És a dir, el ritme de canvi tècnic podia tenir aquestes competències des del punt de vista de la competitivitat i de la posició en els mercats internacionals. Però això només és una part de la història. N'hi ha una altra. N'hi ha una altra. El segon aspecte que vull assenyalar és que tot i que els factors d'oferta, el canvi de tècnic ho és, potser també podríem ficar altres coses, són importants, hem de mirar també a com són els mercats, a l'estructura dels mercats i a la demanda. Hem de mirar amb això també, perquè els gustos dels consumidors no són sempre iguals a tot arreu. Els mercats no són sempre fàcils per a una nova empresa que hi vol entrar. A vegades hi ha el que diem barreres d'entrada. Això ens obliga a parlar de dos fenòmens, l'emigració i la diferenciació de productes, és a dir, l'utilització de marques. D'acord? Pel que fa a l'emigració, hi ha moltíssims estudis que posen de manifest com els emigrants afavoreixen el comerç entre el país d'origen i el país de destí, el país d'on són ells i allà on van ells. Per què? Doncs perquè moltes vegades volen consumir els mateixos tipus de producte i això fomenta el comerç, però també perquè disminueix els costos de comerciar per una llengua comuna, per més informació, etc. Per tant, la immigració és un element que afavoreix el comerç entre el lloc d'origen i el país de destí de l'emigrant. I després, el tema de les marques comercials, de la diferenciació de producte. Hi ha mercats en els quals la competència no només es basa en preus, sinó en diferenciar el producte, en fer publicitat, en tenir marques. Tenir marques vol dir, en darrera instància, tenir poder de mercat. En darrera instància vol dir fidelitzar el client. Vol dir que si una empresa canvia una mica el preu, no passa res. El client està fidelitzat amb aquella marca. Continuarà comprant aquell producte. Quan això és així, els primers entrants, les primeres empreses que entren en un mercat, poden tenir avantatges sobre els que han de venir més tard, perquè els que han de venir més tard han d'invertir més, han de fer més publicitat, han de trencar aquesta inèrcia, aquesta fidelitat en el producte. No és impossible, però pot ser més difícil. Per tant, si mirem aquests dos elements, ara ens podem preguntar què passa exactament. Què passa amb la immigració a Amèrica, que és on s'enviava aquest producte de més valor afegit? Doncs passa que Amèrica, les comunitats d'emigrants italians eren molt més grans, hi havia molta més emigració en relació a altres països de la Mediterrània, en relació a Espanya. I, per tant, això afavoria el comerç d'oli d'oliva entre Itàlia i Amèrica, aquests mercats on es comerciava un producte de més valor afegit. Ho feia més fàcil, feia més fàcil l'entrada d'empreses.
I què passava amb la diferenciació del producte? Doncs que aquests mercats es basaven precisament en la diferenciació de producte, els mercats americans. La marca hi tenia un pes important. Les empreses italianes havien entrat de manera molt, amb molta més intensitat que no les espanyoles. Per què? Perquè la innovació havia estat abans, perquè havia els emigrants. Allà s'havien desenvolupat marques i, per tant, els nous entrants tenien dificultats. Una manera de mesurar si això és veritat o no és mirar la concentració del mercat. Si en un mercat molt poques empreses tenen una quota molt gran, hem de pensar que aquell mercat hi ha unes barreres d'entrada més altes. Si, en canvi, les quotes de mercat són molt petites entre totes les empreses, vol dir que és fàcil entrar en aquell mercat. Quan mesurem això amb la informació que tenim, veiem que els mercats americans, mireu-vos l'alçada de la columna, quan la columna és més alt, vol dir que hi ha més barreres d'entrada. Quan és més baixa, que n'hi ha menys. Fixeu-vos en els mercats americans, les barreres d'entrada, la concentració és més alta. A Europa, molt menys. Per tant, hi ha més barreres d'entrada. Era més difícil entrar-hi. Per tant, la immigració i la diferenciació de producte, la marca, són dos elements que també ajuden a explicar aquestes dificultats espanyoles en alguns mercats. Per tant, i amb això ja acabo, Paloma, que em sembla que és el moment d'acabar, em falten dos minuts, que he intentat posar de manifest, com es va produir un intens procés de modernització d'un sector no líder, en aquest cas la indústria de l'oli d'oliva. He intentat assenyalar les seves implicacions pel que fa a la competitivitat internacional. He posat de manifest com millorava aquesta competitivitat, però que hi havia limitacions importants. I per què hi havia limitacions? Això s'ha d'explicar des del punt de vista temporal, el ritme en l'adopció d'aquest canvi tècnic, però que el canvi tècnic ha d'anar, per explicar el que jo volia assenyalar, no ho explica tot, és condició necessària però no suficient, l'estructura dels mercats i elements vinculats a la demanda són importants. L'estructura dels mercats i els elements vinculats a la demanda són qüestions que el doctor Nadal hi va insistir, i va insistir molt. Amb això vull acabar. Moltes gràcies. Gràcies, Ramon. Passem ara a la següent ponència del doctor Miquel Gutiérrez de la Universitat de Barcelona, Centre Jordi Nadal, el creixement de la indústria paperera en un país amb al·lèrgia a la lletra impresa. Bona tarda a tots i totes. No entraré a explicar excessives anècdotes amb el doctor Nadal perquè ja n'hi he explicat moltes amb altres intervencions que he fet. Però no me'n puc estar, i tot escoltant el Ramon, de recordar un d'aquests moments que ha determinat la meva vida. El Marc tindrà sort, que també parlaré de l'Emili. Estava en una llibreria a Cartagena i vaig comprar justament el llibre aquest de l'economia del segle XX. Vaig dedicar una de les meves guàrdies a llegir el primer capítol. El capítol justament que va determinar el que seria el meu tema de recerca, la indústria del paper. Sent criat a Capellades no podria ser un altre tema. I el que és veritat és que abans de conèixer el doctor Nadal havia començat a fer recerca d'una forma molt anàrquica, despistada, poc guiada, en llibres molt poc entenimentats, molt descriptius, i de sobte em vaig topar amb un article publicat a Monedi Crédito l'any 86, La debilitat de la indústria química. I també amb un parell de notes, explicava el que jo hi he estat explicant in extenso durant bona part de la meva vida. La meva intervenció, no s'espantin, és molt... cadascun dels punts serà relativament ràpid. Intentaré fer una perspectiva a llarg termini del que ha estat l'indústria paperera espanyola des del segle XVIII fins al present. Entenent la lògica des d'un punt de vista com aquest article que deia de Monedi Crédito derivat de factors de demanda.
I un element que provocativament el títol de la intervenció aborda és només una part del que és el sector paperer. Però el paper no és un producte homogeni. Jo sempre dic que és millor parlar de papers que de paper. Hi ha estimacions que parlen de que hi ha 500 tipus diferents de paper amb més de 300 usos, que té a veure el paper dielèctric amb el paper tissú de cuina. No té res a veure. Són mercats completament diferents, són processos de fabricació completament diferents. Una classificació molt bàsica distingeix entre el paper cultural, el paper industrial, el paper d'ús sanitari i tot un seguit de varis. El que sí que és veritat, i vull enfatitzar això especialment amb el títol, és que el retard històric espanyol en la indústria del paper no és únicament imputable als baixos indicadors d'alfabetització. Acabem de dir que el paper és un producte molt heterogeni, amb usos, amb varietats, amb mercats. Ho és el factor explicatiu, el retard econòmic. Perquè el consum de paper està directament relacionat amb el grau de desenvolupament econòmic. Podem veure en aquesta taula, els números poden ser indicatius en algun dels anys, però en termes relatius sempre es veu com el retard del consum per càpita de paper d'Espanya és marcat fins a l'any 1935. Si nosaltres... Perdó, no l'havia vist aquesta, no? El 1935 els indicadors són, per tant, encara molt diferents dels països més desenvolupats. Això vist en termes gràfics, es veu clarament les diferències entre Espanya i els països més desenvolupats. El consum per càpita de paper, com he dit, és un producte directament relacionat amb el nivell de riquesa. M'he passat aquesta transparència perquè tampoc vull insistir molt en el tema de l'alfabetització. El coeficient de determinació d'aquests indicadors que hem vist de consum per càpita és altíssim en tots els països. En alguns casos s'apropa a 0,9, en algun cas ho supera. Això són dades d'aquests països que hem vist entre 1873 i 1935. Això són dades entre 1961 i 2015. Pràcticament el gruix dels països està per sobre 0,8. Això és Espanya entre 1961 i 2015. Veiem un índex de determinació del 0,83. Per tant, què vull explicar jo avui? Jo vull explicar com Espanya es va passar des d'aquest «No passerons sous le silence l'Espagne» de l'Exposició Universal del 67. El comentarista no volia ni parlar d'Espanya perquè era poc important. A l'Espanya, que el 1961 era el 25 productor mundial de paper, el 1986 era el 13, el 2010 el 14 i el 2020, malgrat el creixement de països asiàtics i països americans, encara és el país número 15 en el rànquing mundial de fabricants de paper. D'on arrenca tot això? Això arrenca del segle XVIII. Arrenca de l'important creixement que té aquesta activitat a Espanya. I amb una arrencada molt diferent del d'altres països. A Espanya, l'arrencada té a veure fonamentalment amb el paper del Real Sello i el paper d'Encigarrar per a Nueva España. Això ens explica, per exemple, perquè en aquests moments encara Espanya té una de les empreses líders mundials en paper de fumar. Aquest tipus de demandes que tiren del sector són molt diferents dels que tiren en altres països com França, Regne Unit, etc. En aquest procés, la centralitat és assumida bàsicament per dues zones. Catalunya, d'uns 400 molins aproximadament que hi havia a Espanya, 200 estaven a Catalunya, ho podem veure perfectament amb aquest atlas amb aquest mapa de l'atlas de la industrialització espanyola. I al costat d'Espanya únicament hi hauria una altra concentració significativa, que seria l'Alcoiana, mentre que en altres zones d'Espanya podríem parlar fins i tot de certa marginalitat. I aquest és un creixement que, vist a Catalunya i Alcoi, és un creixement del darrer terç del segle XVIII. És un creixement molt ràpid, un creixement absolutament espectacular, tant a Catalunya com a Alcoi. I també a Catalunya, molt concentrat en determinades zones, a l'Anoia, al riu de Villes, d'aquells 200 molins en tindríem pràcticament a prop de 80 en aquella zona tan reduïda, on encara avui en dia hi ha una de les concentracions d'indústria paperera més importants d'Espanya.
Aquesta és la realitat del paper tradicional d'aquests mercats, de paper d'estat, de paper cap a Amèrica. Què passa en el procés de mecanització? Què passa quan el paper, en lloc de fer-se full a full, passa a fer-se de forma mecànica? Una miqueta el que passa en altres sectors. La mecanització és molt lenta, la mecanització és molt tardana. La primera màquina a Espanya arriba en 1839, a un lloc tan poc industrial com Manzanares el Real. Només hi ha 16 màquines al 1850, 48 al 1879. I com poden veure en el gràfic, la part inferior és la curva d'Espanya, les parts superiors són la de França, la del Regne Unit, la d'Alemanya. Retard, arriba la màquina tard i de forma molt lenta. Es conformen tres grans concentracions. Una molt novedosa, al País Basc, al voltant de Tolosa, una altra a Catalunya, al voltant de Girona i d'alguna altra localitat de la província, i després un nucli al voltant de Madrid. Podem veure en aquest mapa també de l'Atlas com les esferes més fosques es corresponen a la producció contínua o, per exemple, en el mapa més inferior, on es veu la concentració de les fàbriques contínues. Aquests tres grans nuclis, els que tenen més continuïtat, més desenvolupament, són justament el basc i el català, mentre que el madrileny entra en una situació de crisi, de declivi, al llarg de tot el segle XIX, que ens fa pensar això, parlant a la Krugman, què pesen més, la demanda o els recursos naturals? Aquí es mostra com la demanda en ocasions no és un factor determinant i ho són altres elements. Però jo diria que possiblement l'element que caracteritza la indústria paperera espanyola durant el segle XIX és un element que aparentment marcaria un cert atavisme, que és la continuïtat de la fabricació del paper manual. Jo no parlaré d'atavisme. El fet de que es continuï fabricant paper manual a l'Espanya del segle XIX, no només que es continuï, sinó que creixi després del primer impacte del paper continu, no té res a veure amb atavisme. Té a veure amb la segmentació de mercats en diferents tipus. El que dèiem abans, el paper no és paper, són papers. Hi havia papers que, ateses les seves condicions físiques, havien de ser fets de forma manual. I algo tan poc atàvic com l'altíssima capacitat d'exportació que tenien aquests industrials de paper manual. Bona part de les repúbliques americanes es proveeixen amb paper fet en aquests molins. Estava esperant aquí a la sala d'espera, mirant les juntes de l'Ateneu barcelonès, està plena de gent amb algun nom romaní. Ramon Romaní, un futur president del Foment del Treball Nacional, va estar en una junta de l'Ateneu. Aquest tipus feia paper a mà. Res més poc atàvic que això. I quins tipus de paper? El paper floret, que servia per dibuixar, per escriure, el paper d'estat, el paper de fumar. Hi ha una magnífica article, penso que en parlava un dia, d'un suec que visita Espanya, que es diu aquí ningú llegeix, però tothom fuma. Aquesta continuïtat també es dona en les mateixes zones. Es dona a Catalunya, al País Valencià, dintre Catalunya, a l'Anoia. I també vinculat amb això, amb el factor gens atàvic, aquests paperers, en un determinat moment, són capaços de fer allò tan lampedusià, de canviar alguna cosa sense que res canviï. Introdueixen una màquina que fabrica el paper full a full, mantenint aquells mercats, però produint molt més i a preus molt més baixos. Un paper d'unes condicions morfològiques molt similar al paper manual, perquè el paper manual no té res a veure morfològicament amb el paper mecànic. Són dues realitats completament diferents. Introdueixen aquesta màquina, la màquina Picardo, que van a buscar a Itàlia. Gent catalans es personen a Gènova i de seguida l'assumeixen i la porten. És això atàvic? A finals del segle XIX hi ha una intensa renovació en el sector paperer, màquines molt més grans, màquines molt més productives. Si en el primer cicle de modernització les màquines que nodreixen les fàbriques espanyoles són màquines fonamentalment franceses i de forma secundària britàniques,
Durant aquests moments, les màquines són fonamentalment alemanyes i suïsses. Malgrat això, malgrat aquesta modernització intensa que es dona a tot el sector a escala internacional, Espanya també participa, però va perdent terreny en la indústria paperera internacional. Però a Espanya es creen algunes fàbriques grans, fonamentalment al País Basc. Per què? Perquè l'element decisiu en aquests moments és el canvi de matèria primera. Tradicionalment era drap vell, drap de cotó, de lli, de cànem, a pasta de fusta. Quina és la regió espanyola millor dotada per respondre a aquest repte? El País Basc. Les exportacions de mineral de ferro aproximava molt a l'economia basca, a les economies atlàntiques, i la possibilitat d'importar aquesta pasta de fusta era molt elevada. Però, com he dit, la producció espanyola per pes, la comparació de la producció espanyola amb la britànica, on mostra d'un 11,5 al 1882 a un 8,7 l'any 1900. Justament a partir de 1900, el sector comença a recuperar embranzida. La indústria paperera espanyola comença a recuperar embranzida, especialment en el període entreguerres. El mateix indicador que hem utilitzat abans, el pes relatiu de la producció espanyola versus la britànica, també ho mostra, guanya un percentatge la producció espanyola. L'element determinant aquí, un element molt determinant, és la creació l'any 1902 de la papelera espanyola. La papelera espanyola es crea com a resultat de la fusió d'algunes d'aquelles fàbriques grans que es creen al País Basc a finals del segle XIX, liderada per Nicolás María de Urgoiti, la papelera espanyola. Un projecte industrial integral, paper, pasta, editorials, diaris. Poc abans de la Guerra Civil hi ha tres grans nuclis a Espanya. El País Basc és el gran, el català, diferents zones amb diferents especialitzacions, i el del País Valencià. Cadascun d'ells amb els seus tipus de producte. El País Basc potser més paper d'impressió, a Catalunya potser algú de paper d'impressió de més qualitat i cartró, el País Valencià bàsicament paper de baix gramatge, paper de fumar, paper seda. Aquesta és la realitat a la qual arriba Espanya a la Guerra Civil i viu els primers anys de la postguerra. En aquesta etapa que situem entre 1939 i 1960 és quan aquesta estructura productiva tradicional assoleix la seva màxima expressió i després comença el seu declivi. El creixement és molt lent durant els anys 40 i primers 50. Podem veure com els indicadors de consum per càpita, que són els que apareixen en el quadre adjunt, continuen sent molt més baixos que els països de l'entorn. Lògicament, aquí entra un element decisiu, especialment durant els anys 40 i primers 50, que són els problemes derivats de l'impacte a la política autàrquica que impedeix la importació de matèria primera, que era molt dependent a Espanya de les importacions d'aquella pasta de fusta escandinava. En aquest context hi ha un element que jo crec que és decisiu per entendre la realitat del sector en aquests moments, que és l'aparició i el desenvolupament de la producció de pasta de fusta. A Espanya no es feia pràcticament pasta de fusta fins a aquells moments. L'acció de l'Estat és decisiva a través de la creació primer de tres empreses separades i després d'ENFE. Això és part de la política industrial de l'autarquia, com ho és la creació de tot un aparell de recuperació de paper que encara avui en dia té alguns efectes en la realitat que passaré a comentar tot seguit. El moment situat entre 1960 i 1986, perdonin l'expressió aquesta, el gran salt endavant, però és així. Tot i tractant un període d'intensa crisi com és el de la segona meitat dels 70 i primers 80, entre 1961 i 1986 la producció de paper a Espanya creix un 15% anual. És una brutalitat. Espanya passa de ser a escala europea el 1,6 de 1961 al 4,7 al 1986. Espanya, que el 1961, com he dit abans, era el 25 del rànquing de productors de paper, el 1986 ja és el 13.
Encara per això, en aquesta etapa inicial, es dona cert creixement extensiu, microfàbriques. En aquest creixement dels anys 60, dels anys, entre cometes, part dels 70 i especialment també dels 80, sobretot a la part central, el motor és el mercat interior, amb dues vies. El creixement quantitatiu del mercat i l'aprofundiment del mercat, l'elevació del consum per càpita. Aquell consum per càpita que en 1961 era de 13 i poc més, en 1986 era 87 i escaig. En aquest desenvolupament, com hem dit abans, hem parlat d'ENCE, és decisiu la política pública, els plans de desenvolupament i les accions concertades, que permeten portar i crear una base d'una indústria, en alguns casos, extremadament avantguardista en termes tecnològics. En paral·lel es produeix un procés de racionalització productiva. Espanya redueix les 260 fàbriques que tenia a inicis de la dècada dels 60 a 180 en 1986. És un procés molt llarg i que encara avui en dia s'està donant. Però torno a insistir que l'element més decisiu és aquest que comentàvem. El més decisiu no. El segon més decisiu, el desenvolupament d'aquesta indústria pastera, apostant per un determinat tipus de pasta. La pasta de fibra curta d'eucaliptus, de la qual els gallecs són bones víctimes en termes ecològics, situant a ENCE com una empresa important al mercat mundial. Espanya, l'any 1986, ocupava el lloc 12 en el rànquing mundial de fabricació de pasta. En la fabricació de paper es comença a apuntar una qüestió molt important. L'estructura productiva a Espanya no és la mateixa dels països dels voltants. El paper premsa, el paper d'impressió i escriptura no és el que tira. És aquells altres tipus de paper i molt especialment el cartró. Aquí veiem com en 1986 el percentatge de fabricació de cartró ja era pràcticament del 71%. A partir del 86 i fins al present, Espanya ha tingut problemes per incrementar el seu pes a la producció mundial, sembla lògic, amb el gran creixement de la producció de països asiàtics i països americans. Quan parlo de països americans, parlo de Brasil, parlo de Xile, estan creixent d'una forma disparatada. S'ha mantingut al voltant de l'1,6% de la producció mundial, encara l'any 2020, la cosa té mèrit per això, però a escala europea ha incrementat el seu pes. El consum per càpita va continuar creixent fins a la crisi de la primera dècada del segle XXI, que va tocar un sostre amb 170 quilograms per càpita. En aquests moments, el consum per càpita està al voltant dels 150, 150 i escaig. La producció està estancada des del 2007, no s'han superat encara, no he mirat els números del darrer any, els 6.713.300 tones de l'any 2007. Espanya, com deia abans, en aquests moments ocupa el lloc 15 del rànquing mundial de fabricacions de fabricació de paper. En aquest període s'ha intensificat, s'ha mantingut aquest canvi de l'estructura de la producció. Aquesta aposta d'Espanya per al cartró, i matís en aquest cas, comencen a guanyar molt pes les exportacions. En paral·lel ha continuat la racionalització de l'estructura productiva. S'han tancat moltes de les empreses més petites. Jo, als voltants del meu entorn durant molts anys de l'Anoia, he vist tancar una darrere d'altra moltes d'aquestes petites fàbriques, però tot i així Espanya encara continua sent un dels països europeus amb fàbriques més petites. Encara que siguin dades ja antigues, dades amb 20 anys, podem veure la comparativa de fàbriques amb menys de 10.000 tones que tenia Espanya en aquells moments, moltes més que, per exemple, la mitjana de la Unió Europea o, per exemple, la de la CEPI, que és la Confederació Europea de les Indústries del Paper. Però un element que també ha estat molt important en els darrers anys és que s'ha produït un canvi de localització. Un canvi de localització important. No sé si recordaran que hem parlat País Basc, Catalunya, País Valencià. En aquests moments, aquestes són les dades del 2020. Aragó és la regió d'Espanya amb més fabricació de paper, vinculat bàsicament a un o dos grans projectes empresarials. I si es fixa en Catalunya, és la que té més fàbriques.
però les té molt més petites que les fàbriques aragoneses. Fàbriques, les catalanes, de papers especials, de papers de molt valor afegit, però en termes de producció molt més petites. Un altre element destacable en això és que, malgrat això, Catalunya es manté. El que sí que ha estat important és el declivi total i absolut del paper al País Basc i a València. Dos gegants com la papelera espanyola és un trist record, un elefant que ha quedat reduït a ratolí, per dir lo de l'elefant perquè era el logo de papelera espanyola, entre d'altres coses el paper higiènic que fabricava papelera espanyola era famós per aquell elefant de color vermell. I el País Valencià, la papelera reunida a Alcoi també és un trist record en aquests moments. Un element que determina molt la indústria paperera espanyola en aquests moments, i ho dic bàsicament en comparació amb Portugal. No hi ha integració entre la fabricació de pasta i la fabricació de paper. A Portugal sí. Portugal, en parlàvem fa uns mesos a Bilbao, Portugal ha tingut una trajectòria d'integració i ha creat un empori, no en paper de cartró, sinó en paper gràfic. No sé si els hi sona aquests paquets de folis de Navigator, que són d'una empresa portuguesa, també originàriament pública. I un altre element força de la indústria paperera espanyola, el paper recuperat. Moltes d'aquelles estructures de captació de paper que es van fer durant l'autarquia van continuar i han permès que es desenvolupin grans empreses. Grans empreses vinculades a la fabricació de cartró. Mentre que entraven en declivi els grans emporis com la papelera espanyola Torres Ostenc i altres, s'han desenvolupat monstres com Saica. Saica és un d'aquests culpables d'aquest gran creixement d'Aragó. Penso que és el president de Saica, ha estat declarat Sir al Regne Unit perquè ha muntat la fàbrica més gran de la indústria paperera britànica dels darrers 30-40 anys a prop de Manchester, una empresa familiar aragonesa. Però al costat de Saica hi ha el que era Europac, el que era el grup Hinojosa, que va comprar la fàbrica Sarrià de Ter de Torres Ostenc, el grup petit amb papers especials. Hi ha Miquel i Costas i Miquel, una empresa tradicionalment especialitzada en la fabricació de paper de fumar i que s'està movent ara en aquests moments cap a papers especials de molt valor afegit, papers tècnics, papers de filtre monodosi, etcètera, o altres empreses vinculades a la fabricació de paper tissú com Gumà Camps. I perdonin que faci la clocada d'ull, no és casualitat, Gumà Camps de la Riba, d'un d'aquests nuclis que apareix al segle XVIII. Miquel Costas i Miquel, de Capellades, un d'aquests nuclis que apareix al segle XVIII. Vull dir que la història compta, no és determinant, però compta. Altrament no s'entendria lo de Saica, aquest gran creixement, la qual cosa no vol dir que Aragó no tindrés indústria paperera abans, que la tenia, però res feia sospitar que a inicis del segle XXI fos la que liderés el sector a escala espanyola. Conclusions, perquè em penso que ja estic... Queden 4 minuts encara? Mare meva, sí que he administrat bé el temps. Jo crec que podria entretenir-me en una qüestió que jo crec que és el fons filosòfic del que jo volia venir a dir aquí avui. Primer de tot, l'aproximació metodològica està molt lluny dels plantejaments de l'economia de l'oferta. És un plantejament vinculat a l'economia de la demanda, factors de demanda. I després, un altre element que em portaria també filosòficament a allunyar-me de l'economia de l'oferta, almenys ideològicament. Hem vist com Espanya desenvolupa la indústria paperera amb una decidida acció pública, amb política industrial explícita. ENCE, acciones concertadas. Lo de las acciones concertadas cada vegada apareix molt crítica. Jo no sé amb altres sectors, però jo he vist els expedients d'acciones concertades del sector del paper, d'un tipus de sector, d'una línia del paper, en aquest cas del paper de fumar,
com des del Ministeri es donaven indicacions molt concretes de com havia de ser cadascuna de les màquines de tres empreses que presenten un projecte en concertada. Qui havien de ser els proveïdors? Presentar una màquina i dir, escolta'm, aquesta màquina és massa petita, has de tenir més ambició, t'has de moure en altres mercats. I tot això partint d'un consum per càpita molt petit. Simplement, per acabar, recordar aquell dia que llegia la introducció del llibre de l'economia espanyola del segle XX, l'absoluta perplexitat que em va causar que es poguessin dir tantes coses tan ben dites i en tan poques pàgines. Jo és el que intento tota la meva vida i encara no me'n surto. Moltes gràcies. Obrim ara 10 minuts de descans i les preguntes i el debat obert el deixem quan acabi el segon bloc de ponències al final d'aquesta sessió. Gràcies, 10 minuts de descans. Bona tarda. És per mi un gran plaer poder estar aquesta tarda a nivell personal com a historiadora econòmica i com a secretària general de l'Associació Espanyola d'Història Econòmica. Moltes gràcies a l'Ateneu per acollir aquestes jornades i moltes gràcies al professor Catalán per la seva invitació. Disculpe, porque ya me voy a pasar al castellano. Como comentaba, para mí es un gran placer estar aquí esta tarde. Por un lado, a nivel personal, porque tuve la oportunidad de trabajar durante 5 años, aprender y formarme en el departamento que fundó nuestro homenajeado. Y por ello estoy agradecida al doctor Nadal y a sus discípulos más directos, que por razones generacionales fui con los que coincidí en mayor medida en mi estancia en el Departamento de Historia e Instituciones Económicas de la Universidad de Barcelona. Es un departamento que fue uno de los primeros en crearse en España en Historia Económica y aún hoy es uno de los más grandes y de los más dinámicos de referencia en distintos ámbitos dentro de la historia económica y en particular en la historia industrial y en la historia de la empresa. A lo largo de estas jornadas se ha insistido y se continuará insistiendo en la pionera y gran contribución del doctor Nadal a la investigación en la historia económica y también en la historia demográfica de Cataluña y de España. Permítanme que en mi caso resalte otra de sus facetas, que es la faceta institucional, tan notable y tan extensa como la primera. De hecho, hace poco más de 50 años hubo un encuentro aquí, precisamente en Barcelona, de historia económica que fue el germen de la actual Asociación Española de Historia Económica, aunque formalmente no llegara a fundarse como tal hasta 1980. Es una asociación que a día de hoy cuenta con casi 400 socios, que es una asociación además internacional que celebra encuentros regulares a los que desde ya están invitados y que colabora de manera asidua con otras asociaciones de historia económica de otros países. El doctor Nadal, además, también de manera pionera, fundó en 1992 la revista de Historia Industrial, una de las revistas de referencia desde entonces en la historia industrial en un sentido amplio. A esta revista, y así como a las numerosas actividades que se celebran desde la Asociación Española de Historia Económica, han contribuido también muy activamente los dos ponentes que tengo a mi izquierda y a mi derecha. En primer lugar, Xan Carmona, que será el primero en intervenir, es catedrático de Historia e Instituciones Económicas de la Universidad de Santiago. Cuenta con una dilatada trayectoria investigadora, inicialmente centrada en la historia industrial y en la historia marítima, que ha ido ampliando a la historia empresarial y al patrimonio industrial. Ha publicado más de un centenar de artículos, de capítulos de libro, numerosos libros colectivos, individuales. Por lo tanto, como comprenderán, no puedo el resto de hora y media citando sus obras y la del ponente que viene a continuación. Así que solamente destacaré algunas de ellas. La primera
la que fue fruto de su tesis doctoral, El atraso industrial de Galicia, auge y liquidación de las manufacturas textiles, 1750-1900, publicado en 1990 por Ariel. Tengo que decir que unos años después, compartiendo coautoría con quien fue su maestro, el doctor Nadal, publicó, atentos a la particularidad de este otro título, El empeño industrial de Galicia, 250 años de historia. Ha publicado sobre sectores diversos, por ejemplo, Sargadelos en la industria siderúrgica española, publicado en la revista de Historia Industrial. Empresarios de Galicia, dos volúmenes, en el año 2006-2009. Las familias de la conserva, unos años más tarde. En el área de la electricidad, la Sociedad Gallega de Electricidad y la formación del sistema eléctrico gallego, entre 1900 y 1955, o de forma más reciente, el Grupo Dávila, 100 años de liderazgo en el sector marítimo, publicado en el año 2020. Hay que destacar también su gran labor de transferencia. Ha colaborado con numerosas empresas, con instituciones, con medios de comunicación, para llevar a la sociedad en general los resultados de su investigación. Tras su intervención, el segundo ponente es el doctor Carles Manera, catedrático de Historia e Instituciones Económicas de la Universidad de las Islas Baleares y consejero del Banco de España. Ha recibido numerosos premios por la investigación que ha realizado, entre ellos el Premio de Investigación de la Ciudad de Palma, el Premio de Investigación de la Obra Cultural Balear y el Premio Cataluña de Economía por la renovación y originalidad de su investigación económica. Ha sido profesor visitante de distintas universidades, entre ellas la Universidad de Barcelona y la London School of Economics, y ha ocupado puestos de responsabilidad tanto en la universidad como en el Gobierno de las Islas Baleares. Su investigación, al igual que la del profesor Carmona, es muy extensa, cuenta con más de 150 artículos científicos, diversos libros individuales y colectivos sobre, nuevamente, una amplia variedad de temas: la historia industrial balear, la industria del calzado, de la perla, el sector turístico, siempre tratando no solo de reconstruir los hechos para poder valorarlos, sino también de evaluar su impacto económico, social y medioambiental. Y en ese sentido tengo que decir que creo que fue uno de los pioneros en impartir historia ecológica en una facultad de Economía y Empresa. Nuevamente, es muy difícil enumerar todas las obras que ha realizado. Me gustaría destacar algunas de ellas, empezando de nuevo por su tesis, Comercio y capital mercantil en Mallorca, entre 1720 y 1800. La riqueza de Mallorca, una historia económica, está ya publicada en fechas mucho más recientes. Índice de producción industrial en las Islas Baleares, con nuestro colega Antonio Parejo, publicado en la revista de Historia Industrial. El sector balear del calzado, con Carol Beltrán en Economía Industrial. Insularidad del Mediterráneo, retos económicos y ambientales, enfatizando esa pionera labor en el impacto medioambiental de la actividad económica, publicado por Pirámide, y de forma más, y dos publicaciones más recientes, The Great Recession, A Subversive View, publicada por la London School of Economics, y en el año 2015, La extensión de la desigualdad, austeridad y estancamiento. Como verán, estamos hablando de dos currículums que ya me gustaría alcanzar dentro de unos años. Es un gran placer que estéis aquí, poder aprender y escucharos cuando queráis. Bueno, gracias, Dori. Ya tienes tú más currículum en realidad que yo, creo. Quizás no que el doctor Manera, pero yo conocí al doctor Nadal en julio de 1983, creo que en concreto fue el día 8. Era en realidad el presidente del tribunal de mi tesis doctoral. Y lo mismo que el otro día confesó Alex Sánchez en su intervención, yo también estaba preso del pánico. Del pánico de tener pues al máximo experto en el tema de la tesis, era un tema sobre industrialización de Galicia, y que yo no tenía ni idea de por dónde iban los tiros, de lo que me iba a decir, no tenía ninguna pista. Y además es que mi tesis estaba en gallego, lo que todavía no era muy común por aquellos tiempos, lo cual añadía un poco más de incertidumbre. Y he de decir que el doctor Nadal me dio una de las alegrías de mi vida cuando, de camino al estrado, cuando se iba a subir así al estrado donde se suben los tribunales de la tesis,
se desvió un poco y se dirigió a mí con un escuetísimo molt bé, así, en catalán. Entonces yo vi la luz. Fue un día, unas alegrías de mi vida. También he de decir que aunque a él no lo había visto nunca de cerca, aquel día de 1983, sí es cierto que había hablado algunas veces con Jaume Torras y con Carles Sudrià y que no sé si ellos me habrían allanado algo el camino. En todo caso, aprovecharé por lo menos a Carles para preguntárselo después. A partir de ahí tuve la suerte de que contara conmigo para muchos asuntos, ¿no? Pues desde las reuniones de la Menéndez Pelayo, que dieron lugar a libros como aquel de las pautas regionales de la industrialización española, o como el de la cara oculta de la industrialización española, que luego acabaron pues, en libros y tal, o hasta la propia revista de historia industrial. Todo ello pues, me permitió considerarme un discípulo más de él, cuando yo no había estudiado con él, pero me permitió un poco entrar en el grupo de los nadalianos, creo yo, y conocer a una gente fantástica en lo profesional y en lo personal. Algunos están aquí, otros desgraciadamente pues, se han ido, pero fue una experiencia en conjunto magnífica. Y esto también me permitió encontrar un espejo en el que mirar lo que ocurría en Galicia, confieso que estaba muy despistado por aquel entonces, y una guía para un proyecto de investigación sobre el por qué sí, el por qué no, más bien el no, de su industrialización hasta aquel momento. Y más cosas, la influencia que tuvo el doctor Nadal sobre mí fue muy grande. Y para mí, que era una rata de archivo, voy a citar solo dos, se han dicho muchas cosas aquí de la influencia del doctor Nadal, voy a citar solo dos cosas, bueno, pues que creo que no se dijeron, ¿no? Y que a mí sí que tuvo una influencia muy grande. Yo es que era una rata de archivo, yo la verdad me pasaba la vida metido en los archivos y tal, y me gustaba mucho y tal, pero tenía de proyección social cero, o sea, no me preocupaba mucho ni de difundir ni de tal. Y la primera cosa que aprendí de él, bueno, otras muchas, pero que en este sentido estas dos un poco distintas, fue la de la propia materialidad de la historia económica. La importancia de ver aquello de lo que estábamos hablando, de ir allí y verlo, ¿no? Y nosotros, sobre todo yo, pero también mis compañeros ahí en Santiago, teníamos noticia, porque algunas personas nos lo contaban, de que aquí la gente del departamento se iba a Río Tinto de excursión y veían Río Tinto. Entonces nosotros cuando nos enterábamos, o por lo menos yo, de que los de aquí se habían ido a Río Tinto, pues yo también me iba a Río Tinto por mi cuenta, a ver qué había en Río Tinto, ¿no? O a otros sitios, y desde luego en Galicia, de empezar a ver esa materialidad, ¿no? Esas cosas que estudiábamos, ver lo que quedaba de ellas, ver si había algo, lo que fuera, ¿no? La importancia de ver aquello de lo que hablamos, de no saber solo de oídas las cosas, ¿no? Y la segunda, bueno, luego de hecho, una de mis líneas de investigación ha sido patrimonio industrial, que es una disciplina o un área o lo que sea que debe mucho al doctor Nadal. Yo creo que hay un sector amplio de lo que ha sido la gente que se ha ocupado, que se ha preocupado por el patrimonio industrial, lo habíamos hecho, lo hemos hecho o lo han hecho influidos por el doctor Nadal. La segunda cuestión era de esto que hoy se denomina transferencia de conocimiento, que yo no me preocupaba nada de eso, ¿no? A otros sectores de la sociedad. Y tuve el honor, esto lo sabe bien Fina, tuve el honor de colaborar con él en un proyecto que le encargaron de realizar una exposición, la Fundación Barrié de la Maza, y un libro sobre la historia industrial de Galicia. Fue una exposición, estas fotos se corresponden al vídeo de la exposición que por un malentendido no lo he traído aquí, pero que espero que se vea en la próxima sesión, o por lo menos una parte. Y bueno, que es el doctor Nadal sale así en este vídeo, y esto es una central eléctrica pues muy bonita, de los años 20, de un arquitecto muy conocido que es Antonio Palacios, ¿no? Digo que colaboramos en este libro, que tuvo bastante eco. Se inauguró la sede de la Fundación Barrié en Vigo, que era un edificio de Mansilla, restaurado por Mansilla y Tuñón, de los arquitectos de prestigio, y esto le consiguió dar a una proyección a la historia económica que desde luego yo solo no le habría dado nunca, ¿no? Por todo esto, pues evidentemente estoy muy agradecido por esto y por otras cosas al doctor Nadal, y por ello también estoy muy agradecido a los organizadores y en especial a Jordi Catalán por contar conmigo para este homenaje al doctor Nadal, que no les hubiera perdonado si no me hubieran avisado. Y más con un tema que al menos aparentemente pues no es nadaliano, sí lo es en el sentido de que aparece en la cara oculta de la industrialización, pero quizás bueno, no es una cosa aparentemente grande. Insisto en este aparentemente porque precisamente voy a leer o voy a poner un texto que espero que se vea,
no sé si verá muy bien, que es un texto que escribió sobre la industria conservera el doctor Nadal. Está escrito de su puño y lee, o sea, este texto es íntegramente de él. Y que, bueno, viene a decir, yo no sé si esto se ve muy bien, con sus chimeneas humeantes, y que es una de las mejores descripciones de esto de lo que iba yo a hablar hoy aquí, con sus chimeneas humeantes y sus filas de trabajadoras acudiendo a las fábricas, el de las conservas herméticas de pescado, que tuvo su primer desarrollo en los años 1880-1908, fue nuestro primer sector fabril. Se refiere a Galicia, claro. Ahora hablaremos un poco de esto. La conserva fue además un elemento impulsor de otras actividades que en conjunto alumbraron la llegada a Galicia de la industria moderna, que los telares y las ferrerías habían sido incapaces de arraigar. Entre tales actividades, una de las más favorablemente afectadas fue la propia pesca, que sufrió no solo el efecto demanda de la nueva industria, sino también casi simultáneamente los nuevos... Bueno, y continúo un poco con esto. Y yo creo que se verá. ¿Se ve? Sí, bueno, pues entonces ya no sigo. No sé si muy bien. ¿Pero se ve o no se ve? No, pues entonces, bueno, sigo leyendo así. Es que yo tampoco lo veo, es que no sé por qué no... Ay, ya la jorobamos ahora. Espérate, pues la acabamos de estropear. A ver. Sí, yo es que uso Mac, la verdad, y con esto... No. Ahora... Aquí. Ah, bueno, espera, pero aquí, sí. Bueno, ahora se ve. Bueno, es un... Bueno, entonces enumera pues las actividades y después concluyen que el efecto conjunto de la demanda sobre el sector pesquero y de la demanda sobre otros sectores pues daría lugar a un entramado de industrias marítimas que fue en realidad el origen de la industrialización moderna de Galicia, ¿no? Ya lo tenemos que poner un poco más para abajo, porque si no... Va. Aquí. Vale, le ponemos más pequeño y vamos para abajo, entonces. Bueno, y ahora entonces le damos al más pequeño. ¿Dónde era que estaba el...? Bueno, esto es de este proyecto del que hablábamos. Este es el libro que salió, El empeño industrial de Galicia, que es una especie de historia industrial de Galicia. Y el otro, el que se llama Galicia Industrial, es un catálogo que yo creo que es poco conocido, pero la redacción de este catálogo es obra completa, aunque firmamos los dos, fue escrito por el doctor Nadal íntegramente y es una de sus últimas obras, que se llama Galicia Industrial. Era el catálogo de la exposición. La otra la hicimos efectivamente entre los dos, pero Galicia Industrial está de su puño y letra. 100% la hizo el doctor Nadal. Bueno, vamos un poco a empezar en realidad con el tema. Bueno, esto es una lata de sardinas, ¿no? Es evidente, ¿no? Una cosa no muy glamurosa, ¿no? Aunque si ustedes estuvieran en las trincheras de la Primera Guerra Mundial o estuvieran en el frente de Teruel durante la Guerra Civil, ya verían si era glamurosa, porque era lo que llevaba normalmente la gente, los soldados en las trincheras. No llevaban muchas cosas más que latas de conserva. Había aquello que se llamaban las latas de ración, ¿no? Y un grupo de arqueólogos que ha excavado recientemente la zona de la ciudad universitaria en Madrid, ¿no? Para ver un poco qué había allí, de restos desde el punto de vista de la arqueología de la guerra, y su sorpresa, llamaron al Museo de la Conserva que hay en Vigo, de la Asociación Nacional de Fabricantes de Conservas, y dijeron, mirar, ellos nunca habían oído hablar del asunto, de este museo, ni de nada, pero dicen, mira, es que lo único que hay aquí de restos de la guerra son latas de conservas. Entonces, están conservadas en este momento en Vigo, en el Museo de la Asociación Nacional de Fabricantes de Conservas. Bueno, por lo tanto, esto es algo aparentemente muy modesto, ¿no? Y desde luego pues, no tiene el tirón del textil, la siderurgia o la electricidad. Pero en su modestia, cuando aparece la industria en la Bretaña francesa en los años 1830, pues no era como para pasar desapercibida. Porque era un producto nuevo, los sitios donde se elaboraba era distinto de las antiguas fábricas de salazón, las escabecherías, ¿no? Donde
simplemente pues sumergiendo la sardina u otros productos pues en agua con sal y poco más y prensando, esto es una fábrica de salazón clásica, como las había pues en Galicia o en Huelva o también había algunas en Cataluña, pues un procedimiento muy simple, pues se utilizaba para que la sardina se conservara pues unas semanas o algo más. Esto es distinto, esto es ya una fábrica de conservas donde tenemos en la parte de abajo pues los autoclaves, en la parte de arriba las cerradoras mecánicas, en fin, ya se ve aquí pues que es otra cosa distinta. Vemos una otra fábrica, pues ya vemos allí los clásicos embarrados, las poleas, los volantes, es decir, esto es una fábrica, hay máquina de vapor, en fin, ya es una cosa muy distinta. Esta manufactura pues pasará a tener unos efectos importantes sobre distintos sectores, ¿no? En primer lugar, sobre la pesca. Esto es una cosa que se llama un vapor tipo Vigo, que es el vapor sardinero clásico que en los años finales del siglo XIX los conserveros presionan, los fabricantes de conservas presionan a los marineros para que cooperativamente o como quieran, pero que utilicen estos barcos con una maquinita de vapor, pero porque es necesario que haya más oferta de sardina, porque si no hay más oferta, al haber más demanda se dispararán los precios y aquí se acaba el asunto. Entonces estos barquitos, hubo cantidad de barcos de estos financiados parcial o totalmente por los propios fabricantes de conservas. O sobre las relaciones interindustriales, ¿no? Esto es una fábrica de envases de hojalata, que tiene ya un aire claramente industrial, porque una vez que se, en un barrio determinado, en Guisar, en Vigo, por ejemplo, se monta una fábrica de conservas, a su lado una segunda, después una tercera, la cuarta cosa que se monta es una fábrica de jabón. ¿Para qué? Para aprovechar el aceite que, como no había dosificadoras automáticas, el aceite que se le echa a las latas cae en una canaleta y va a parar a la fábrica de al lado, que es de jabón. La siguiente, claro, las latas hay que hacerlas, ¿no? Entonces va a ser ahí se van a fabricar y hay que litografiarlas. Y un poco más adelante se monta una fábrica de litografía. Y como no había bolsas de plástico, ni falta que hacía, para exportar las latas se hacía en cajas de madera. Los primeros aserraderos mecánicos en Galicia nacen precisamente para esto. Y hay que clavar las tablillas, la tablilla procesada mecánicamente con puntas, ¿no? Con clavos, entonces pues aparecen. Entonces este es un poco la historia de esa primera y pequeña, pero primera revolución industrial en Galicia, un poco la llegada de la industria moderna a Galicia, como lo fue de manera muy parecida en Bretaña o, por ejemplo, en la actualmente eslovena Istria. Decía que sobre la pesca, sobre las relaciones interindustriales y una zona, pues como era Galicia, escasamente industrial, pues de repente se encuentra con ciudades como Vigo, que ya tiene un aspecto pues propiamente industrial. Tenemos en primer plano un astillero, en segundo otro astillero, y lo otro pues son todo fábricas de estas cosas que decía, de conservas, de litografía, y ya es, en fin, un panorama, un paisaje industrial. Y además, en esa época, pues es un alimento muy adecuado para la exportación. No solo por las guerras, sino también, por ejemplo, por las expediciones de diverso tipo, por el mundo, en fin, sobre todo los franceses se habían basado en eso, en su exportación. Y una industria que nace, en principio, tratando de sustituir o de complementar a la industria líder en ese momento, que es la industria francesa, fundamentalmente de Bretaña. Las fábricas rotulan todo en francés, ¿no? y tratan de sustituir, de aparentar ser franceses. A la altura de 1905 ya no lo necesitan y empiezan ya a rotular en castellano e incluso en gallego, pensando en los emigrantes. Bueno. Lo que voy a hacer es comentar, Jordi me propuso un título que es el triunfo de la conserva gallega, pues bueno, el triunfo en dos sentidos. Fue un triunfo en el sentido de que fue el primer sector industrial de Galicia y en un segundo sentido, que después de una época muy oscura, que es la época de la autarquía e incluso los años 60, en los últimos años ha conseguido resucitar el sector y ha conseguido situarse en una posición de primera línea mundial. Es decir, en este momento la conserva española, lo que es básicamente la gallega, cifras en torno al 80% que representa, pues es la, en términos de producción, es
la segunda o tercera del mundo, las cifras de China no las sabemos, no hay forma de saberlas, pero bueno, si no es la segunda, lo peor será la tercera, y en todo caso es la segunda exportadora del mundo detrás de Tailandia, que es la primera, sin ninguna duda, tanto en producción como en exportación. Y además con la particularidad de que lo que eran los países que estaban a nuestro nivel en la primera oleada de la industria conservera, es decir, finales del 19 y principios del 20, han desaparecido. Estados Unidos, Japón, Francia, Italia incluso, han desaparecido todos del panorama de los grandes productores internacionales. Y los únicos que nos hemos conservado, pues hemos sido nosotros, ¿no? Por lo tanto, también es otro segundo triunfo que comentaremos brevemente. Bueno, ¿cómo aparece? Vamos con la primera parte, a ver si soy capaz de resumirla. El sector, la conserva aparece primero en Francia, la conserva de pescado, aparece primero en Francia en los años 1830, se convierte en líder internacional muy pronto, luego seguirá Estados Unidos, Noruega, Japón. Nosotros empezamos en los años 60 con algunas iniciativas, pero tenemos un par de problemas graves que impiden y que retrasan pues, 20, 30 años la entrada en el mercado internacional. Uno de ellos es el aceite, ¿no? Evidentemente, esos problemas de los que hablaba antes Ramón, que es un aceite de muy escasa calidad, muy ácido, y uno puede imaginar pues, en una lata, en la hojalata, con el efecto del ácido, lo que produce, ¿no? Pues produce que en algunas de las primeras expediciones que van a América hay algo más que intoxicados, ¿no? Entonces, es evidente que esto no puede, o sea, intoxicados con no muy buenos resultados, vaya. Entonces, hay que esperar a que en los años 90, 80, 90, pues la industria española pueda suministrar otro tipo de producto. Y lo mismo ocurre con la hojalata, más o menos con una cronología también semejante. Entonces, ¿cuándo tenemos hojalata y aceite? Finales de los años 1880 y 90. Y cuando además la industria francesa se encuentra que tiene una industria montada, pero la materia prima, que es la sardina, la industria francesa es básicamente sardinera, se queda sin sardina, porque la sardina es un pescado bastante voluble que aparece o desaparece en función de elementos climáticos y de otro estilo, de reclutamiento y tal. Entonces, nos encontramos con un mercado internacional desabastecido y para la industria española y la portuguesa, pues esto fue fantástico. Entonces, el sector, en realidad, puede considerarse que en los años muy finales del 19 y la primera década del 20 es cuando pasa a tener ya una fuerza importante. Es un sector con muy pocas barreras de entrada, es decir, la principal barrera de entrada es el conocimiento del sector. Es difícil manejarse en los puertos pesqueros si no se conoce el mercado. Se va a dedicar fundamentalmente a la sardina, como la francesa, la portuguesa va a hacer igual, y esta industria va a exportar fundamentalmente, bueno, a Europa y a Latinoamérica. ¿Cómo es que aparece de repente muchas iniciativas, todas muy pequeñas, a pesar de la escasez de las barreras de entrada? Bueno, pues básicamente aprovechando esa ventaja de la que hablábamos, es decir, el conocimiento del sector. Los industriales, los primeros industriales, se dividen en cuatro partes, más o menos igual, en cuatro cuartos. Un cuarto son de los que antes se dedicaban a la salazón y el escabeche, que conoce muy bien el sector. Otro cuarto son armadores de pesca, o gente que no conoce la manufactura, pero sí la pesca. Otro cuarto son comerciantes de productos alimenticios, que conocen son comerciantes de vinos, comerciantes de jamones. Curiosamente, había una zona en Galicia donde había producción de jamón muy tradicional y esta gente vendía en bastantes sitios de España, una cosa muy artesanal, nada industrial en absoluto, luego desapareció absolutamente y esta gente, muchos de ellos, se pasaron conocían el mercado de los productos perecederos y tal, bueno, se pasan ahí. Y otro cuarto, pues que es gente muy diversa, ¿no? Son indianos enriquecidos, industriales de otras ramas, abogados, profesiones diversas. Incluso algunas cooperativas de soldadores de las primeras fábricas que, como tales cooperativas, entran en el negocio.
¿Por qué triunfa el sector? Bueno, pues porque dispone de un recurso cercano. En aquel momento la oferta de sardina en las propias rías gallegas y en el norte de Portugal era amplia, hoy la cosa es muy distinta, porque existía conocimiento del mercado y porque fueron capaces, conociendo el mercado, de desarrollar estrategias de mantenimiento de precios. La presión sobre un recurso natural, como decía antes, podía elevar mucho el precio de la materia prima y lastrar la competitividad del sector. Entonces fueron capaces de desarrollar una serie de estrategias, que no insistiré en ellas porque están precisamente en el libro de la otra cara, de la cara oculta de la industrialización española. La contribución que tengo ahí está dedicada a esto. Y finalmente, por eso ponemos esta foto, una mano de obra flexible y barata, basada en mercados de carácter dual, donde la mayor parte de la mano de obra era evidentemente femenina, como esta foto muy bonita de la década de 1880 en Bueu, pues un poco muestra, ¿no?, ese predominio. Bueno, todos sabéis lo que son mercados duales y esto, ¿no? Bueno, y esto convierte, este sector crece, un poco crece por toda la costa, pero especialmente se centra en Vigo y convierte a Vigo pues, en una de las ciudades industriales españolas de la época. El sector crece, continúa más o menos creciendo hasta la crisis de 1929 y es un sector de monocultivo sardinero, o sea, prácticamente solo elabora sardina, y prácticamente de monocultivo exportador, y prácticamente exporta todo, 90 y algo por cien. A escabeche y otras transformaciones menos, pero que es la conserva, va todo hacia afuera. Llega la crisis del 29, claro, el comercio internacional redúcese mucho, el sector sufre, consigue durante la época de la República dirigirse al mercado interior y empieza a entrar con fuerza en el mercado interior. Viene la guerra civil, algunos autores han hablado de la industria conservera como de una industria siniestra, porque sus momentos de más fuerza, de más éxito, son precisamente cuando hay guerra. Y la demanda es fortísima. Cualquiera que consiga una máquina cerradora de segunda mano y un galpón se dedica a fabricar conservas. Se multiplica el número de empresas, pero cuando acaba la guerra, intervención cuartelaria y autarquía, los cupos son un seguro de vida para todas estas empresas marginales que se han establecido durante la guerra. Y esto va a hacer que estas empresas se mantengan más basadas en el extraperlo que propiamente en la producción, y esa combinación de intervención, cupos y extraperlo unido al aislamiento internacional hunden el sector. Hunden el sector que se encuentra dedicado al mercado interior sin ningún tipo de transformación técnica, mientras en algunos otros países sí que se producen esas transformaciones técnicas, se va abandonando la sardina y se va hacia especies piscícolas más fáciles de mecanizar, como es, por ejemplo, el atún, en sitios como Estados Unidos o como Japón, pues aquí continuamos como a finales del siglo XIX. A esto se une, además, la falta de la sardina en varios años, el principio de la decadencia de la pesca de la sardina, se pierden posiciones, los antiguos mercados españoles los ocupa Portugal y Marruecos, básicamente. Cuando se crea el mercado común, Portugal, que está en la EFTA y tienen tratados con el mercado común, y Marruecos, por la influencia francesa, tienen un mercado con aranceles bajos en el mercado común y nosotros no tenemos nada. El sector se mantiene durante algunos años, pues con especies que hasta aquel momento estaban poco valoradas. Es el momento en que se empieza en realidad la conserva de mejillón. Esta es la primera plataforma flotante, la primera batea, como se llama en Galicia, de mejillones en la ría de Vigo. Esto es una gran fábrica que estaba preparada, la fábrica de Massó, que desde el punto de vista del patrimonio industrial tiene mucha relevancia, que está en Cangas y que en realidad estaba ya preparada prácticamente antes de la guerra y que después se queda pues, con un exceso de capacidad enorme hasta que llega a su cierre, y va a trancas y barrancas hasta que llega a su cierre en la década de 1990. ¿No? En base al mejillón, seguimos, en base al berberecho, con una estrategia magnífica por parte de algunos fabricantes, que algunos de los presentes recordarán, no muchos, pero algunos quizás sí, de que consistía en fabricar unas latas grandes de mejillón que se cedían a un precio, era una, perdón, de mejillón, de berberecho, que era algo
que nadie conocía en realidad fuera de Galicia hasta los años 60. Entonces los fabricantes lo que hacen es ceder unas latas grandes a unos precios muy reducidos para los bares de las ciudades grandes, fundamentalmente Madrid y Barcelona, y entonces se empieza a poner, cuando uno se toma una caña, le empiezan a poner unos pocos berberechos. Entonces a la gente le gustan los berberechos y se consiguen agotar los berberechos en pocos años. Era un recurso renovable y tal. Bueno, y ahora les gustaba la cosa. Pero bueno, con pequeñas estrategias de estas van sobreviviendo. Y a los túnidos clásicos, el bonito del norte, que total podía, o atún blanco, ¿no?, que es lo mismo, que podía garantizar 5 o 6 mil toneladas, muy poca cosa, ¿no? Bueno, hay algunas otras cosas. En los años 60 empieza un poco el camino de la recuperación, ese camino pues que llevaría a volver a ocupar una posición de cabeza en términos internacionales, bueno, o de segundos. En los años 60 el mercado interior se expande, empiezan poco a poco a llegar los turistas que comen ensaladilla, incluso a veces tortilla de atún, pero ensaladilla mucha, no solo ellos, sino también en el mundo turístico, en el mundo de la playa, del sol y la playa, la ensaladilla que lleva atún. Es importante, hay medidas de fomento a la exportación y poco a poco, no son grandes, o sea, lo que, en fin, que se va un poco recuperando la cosa, pero muy poco a poco, luego veremos un gráfico, un par de gráficos nada más, pero cualquier nueva expansión del sector no se va a poder hacer en base a la sardina, que ya es relativamente escasa, ni al berberecho, ni al mejillón, que representan poco, ni siquiera al bonito del norte, como están intentando los fabricantes de Asturias y del País Vasco, especialmente de Bermeo. Esto puede dar 5, 6, 8 mil toneladas anuales, que no es nada. Hay que buscar nuevos recursos, ¿no? Y esto es algo que se sabe, que hay otros recursos, porque otros países han buscado ya ese recurso antes, se han dado cuenta que la sardina es difícil de mecanizar, que el berberecho también, que tal, pero que el atún tropical, que es un atún grande y muy homogéneo, o sea, un atún tropical se parece mucho a otro atún tropical, mientras que una sardina se parece poco a una sardina, depende del momento en que la pesques, tiene más grasa, menos grasa, bueno, en fin, es más difícil. Pues como en otros sitios es ese atún tropical, el rabil o yellowfin en la expresión inglesa o listado, skipjack en la expresión inglesa, son dos especies distintas y que, por ejemplo, los americanos llevan tiempo pescando, pero los franceses la están pescando en el Golfo de Guinea a mediados de la década de 1960. ¿Por qué no lo vamos a hacer nosotros? Y entonces van a ser los conserveros de Galicia, que algunos de ellos están asentados en Canarias, otros desde la propia Galicia, van a empujar a aquellos que saben pescar los túnidos mejor, que son los de Bermeo, los armadores de Bermeo, los van a empujar firmando contratos con ellos para que vayan a pescar el atún tropical a la zona del Golfo de Guinea. Entonces empiezan a desplazarse los bermeanos al Golfo de Guinea, contratados por los fabricantes gallegos, y van a empezar a pescar allí y van a empezar poco a poco, va a aumentar poco a poco la oferta de esta materia prima para la conserva española. Hay un problema, que es que acostumbrados a comer el bonito o atún blanco, ¿no?, que también eran las dos denominaciones que tenía, alguna gente tiene ciertas restricciones a este nuevo atún, ¿no? Pero bueno, eso tiene solución y rápidamente algunos conserveros gallegos, Premio, Calvo fue el primero, digo Premio porque fueron premiados por el mercado, lo que hacen es solicitar la posibilidad de una marca, de una denominación nueva, que es no atún blanco, que no lo pueden hacer, pero atún claro. Atún claro, pues, ¿quién distingue entre atún blanco y atún claro? Realmente distinguió muy poca gente. Entonces, si os fijáis en las latas de atún todavía hoy, puedes ver en el muy caro que aparece atún blanco, aparece bonito del norte, no sé qué, y en otros aparece atún claro, ¿no? Uno es atún tropical y el otro no lo es, ¿no? Si pone atún sin claro y sin nada, también es atún tropical, pero bueno, de otro estilo. O claro es el rabil, ¿no?, o yellowfin, o atún de aleta amarilla. Bueno, la estrategia va a tener mucho éxito, la flota bermeana va creciendo y hay un poco una especie de ten con ten, los gallegos se ocupan de la transformación y los bermeanos de la pesca, algunas empresas gallegas van también a entrar en el sector. ¿Y quién gana?
¿cuál es la ventaja competitiva entre unos países y otros para triunfar en este mercado de este nuevo atún? Pues básicamente, y de las empresas, evidentemente, pues es el ser capaces de garantizar una oferta a un precio medianamente estable y de garantizar el suministro. Es un sector muy irregular, los precios fluctúan mucho, normalmente es el mercado de Bangkok el que marca el precio, pero sobre todo garantizar, importante el precio, pero sobre todo garantizar el suministro continuo, que no haya rupturas en el suministro. ¿Esto qué va a llevar? A que algunas empresas se integren verticalmente y sea otro de los elementos de éxito, por ejemplo, de Calvo, que es de la que se integrará verticalmente enseguida. No todas lo harán, hay unas con más éxito y otros, pero es otro de los factores importantes. Y empieza a crecer el atún y a mantenerse estancadas las demás especies. En 1976 la sardina pierde la primacía en valor frente al atún y aquellas empresas que no adopten medidas van a ir poco a poco desapareciendo. Va a empezar a haber pues, como dos tipos de empresa, la que se va pasando al atún tropical, y la que renuncia a crecer y se especializa en determinados nichos de mercado, ¿no? ¿Cuál será? ¿Cuánto me queda? Dos minutos, acabo. ¿Cuál será el momento del gran salto adelante? O sea, el sector se va quedando, va creciendo poco a poco, agazapado en cierto sentido, y esperando el gran salto adelante, que todos piensan que será cuando España se integre en la Unión Europea, bueno, en el momento de la adhesión. Entonces, y efectivamente ese va a ser el gran momento. Hay una primera fase, que es el periodo transitorio, entre el 86 y el 93, que es un momento en que la peseta está infravalorada y el arancel para la conserva sigue siendo alto, ¿no? El periodo transitorio es muy transitorio, o sea, tarda en rebajarse el arancel para la conserva, no se rebajará en realidad hasta el 93, va bajando poco a poco, escalonadamente, pero durante este periodo se importa maquinaria, se mejoran las condiciones higiénicas para homologarlas a los estándares europeos, estábamos bastante atrás en esto, y esto permite que en el 93, cuando cae el arancel, la conserva española se lance sobre el mercado europeo con mucho éxito, con mucho éxito. Además, la peseta baja, y entonces, en términos relativos, entonces incluso esto facilita la exportación, ¿no? A partir de ese momento, además, tenemos un mercado protegido, que es frente a, por ejemplo, Tailandia, ¿no? Y lo seguimos teniendo, aunque hay cuotas y contingentes, pero seguimos teniendo eso. Y además, bueno, no me puedo extender más, pero los propios fondos europeos, sobre todo los primeros IFOPS, los primeros programas de orientación pesquera, en los años 93 entre 93 y hasta 2006, en realidad son los tres primeros, son un apoyo importante para la modernización técnica, para la adaptación de los estándares higiénicos y de etiquetado y para la mejora de los entornos, es decir, de las lonjas, de las depuradoras, de los puertos y de la propia pesca. Y un poco el resultado final es este actual de detrás de Tailandia estamos nosotros. Bueno. Esto es un poco la diferencia entre el barco aquel de la sardina y este otro del atún, que en fin no hay color. Esto también es una planta moderna, esto es una planta con muy poca gente y muy mecanizada. En azul son las exportaciones, es la exportación, cómo crece a partir del 93 de una forma terrible y cómo es lo que sostiene el crecimiento del sector. Y esto es un poco los dos grandes momentos hasta el año 2008 de la conserva, ¿no? Finales del 19 y después estos últimos años posteriores a 1993. No, muchas gracias. Si no me cortas. También tienes presentación. Pasas por aquí, ¿no? Gracias.
Buenas tardes, moltes gràcies per la invitació a participar en aquesta jornada d'homenatge al professor Nadal. Molt agraït al Centre d'Estudis Jordi Nadal, a l'Ateneu, per acollir-nos i de manera molt especial a l'amic Jordi Catalán, que és el gran inspirador d'aquestes jornades. Jo els he de dir que la inspiració, l'impacte de l'obra del doctor Nadal en una de les meves línies d'investigació ha estat determinant. I ara el que els explicaré avui demostra això que acabo de dir. Ha estat molt important tant per mi mateix com per una part rellevant de l'equip que s'ha anat formant a Història Econòmica en forma de tesis doctorals o de investigacions diverses. Aquest impacte fou indirecte, nosaltres no coneixíem personalment en el doctor Nadal, i després ja sí se va materialitzar en un coneixement personal. Recordaven la Fina Domènech, ara, quan mos hem vist, que feia anys que no la veia, i la veig fantàstica, per cert, recordàvem una excursió que vàrem fer a Mallorca, cercant turbines planes, si te'n recordes, Fina, va ser memorable aquella excursió, varen passar molt bé, molt bé, molt bé, i vaja, i la Fina Domènech, que és una dona essencial a la vida del doctor Nadal, sobretot en el darrer llarg tram de la seva investigació, doncs era present i sempre apaivagant el geni del mestre. Bé, aleshores, jo els he presentat una exposició en tres parts. La primera és una explicació introductòria que és totalment perentòria que la faci. La segona, la importància del calçat, la vessant regional. La tercera són unes conclusions. La meva visió és molt insularista. Jo he treballat molt el cas de les Illes i el calçat, que és una regió important en aquest sector industrial, però faré alguna incursió, tal com me va comentar Jordi Catalán, en l'àmbit més general. Bé, ara el que els explicaré ara, els juro que no m'he posat d'acord amb en Ramon. Els juro, però pràcticament començam igual. Dues fites molt importants per mi com a investigador, com a historiador econòmic i per al meu equip. L'any 1987 se publica aquest llibre, que ja està glossat en diverses ocasions, un llibre seminal on el doctor Nadal publicava la situació industrial d'Espanya 1900 des d'una vessant regional, utilitzant una font que era cabdal, les contribucions industrials, en dos talls cronològics, si se recorda bé, el 1856 i 1900. Això presentava un arc interessant per intuir canvis en el mosaic industrial espanyol. La segona fita és la de l'any 94, que també té aquest llibre de publicació, un llibre que recollia les ponències d'un seminari, d'un curs que se va fer a la Menéndez Pelayo. Aquí jo vaig assistir com a alumne, i vaig conèixer molts dels col·legues que després han treballat força amb aquest tema. Per exemple, vaig conèixer el Jordi Catalán, crec que en aquest congrés, en aquestes jornades, on se plantejava aquest títol tan suggerent, La cara oculta de la industrialització espanyola, que ja el doctor Nadal havia, d'alguna forma, albirat l'any 87. Jordi Nadal parlava sempre del treball de David Landes sobre la indústria rellotgera com un element que el va també influenciar amb ell per intentar obrir el seu ventall de sectors industrials no líders o no pautadors, que feia que la indústria, la visió industrial que presentava, tingués visions o tingués angles més polièdrics al costat dels sectors, diguem-ne, líders de la industrialització. La portada del llibre que veuen vostès ja és eloqüent, és un calçat, i és precisament un dels capítols que va redactar Jordi Nadal per aquest llibre. Aquí també el mestre desagregava regionalment aquest sector industrial.
els he confès que això va tenir un impacte enorme en nosaltres, enorme. No se poden imaginar fins en aquest punt aquests dos llibres foren il·luminadors per la investigació a les Illes Balears. Per un motiu molt clar que crec que podran entendre fàcilment, Balears és una economia de serveis molt madura, especialitzada en turisme de masses, que havia ignorat completament la seva trajectòria industrial o manufacturera. D'alguna forma, l'explicació que se'ns donava en els historiadors i econòmics i en els economistes era que l'economia moderna començava amb el capital hoteler. Abans d'això, pagesos miserables i emigrants i poca cosa més. Els he de confessar que aquesta tesi s'ha traslladat a l'àmbit polític i durant molts anys ha funcionat amb una certa cobertura dintre de les Illes Balears. Això malgrat que en dues tesis doctorals s'havia determinat que el sector secundari no era menys preable a les illes, ni en època medieval, que se coneixia bastant millor, ni en les fases més modernes i contemporànies. Per tant, els dos llibres que he comentat, aquests dos llibres dirigits per el doctor Nadal, esperonaren la curiositat i determinaren una pregunta clau, una pregunta que és la que normalment obre qualsevol procés seriós d'investigació científica per tratar de trobar una resposta. Aquesta pregunta era com era possible que unes illes pobres i miserables, segons explicaven les teories més agraristes i val a dir que conservadores, poguessin iniciar un creixement del sector terciari gairebé sense transicions i amb una empenta notable que explicava aquest misteri del creixement econòmic de les Illes Balears. El contrast que nosaltres vàrem poder determinar amb altres illes de la Mediterrània Occidental, Còrsega, Sicília, Sardenya, incloent-hi fins i tot Malta, que és un estat, tenien o tenen condicions geològiques, físiques, molt consemblants a les Illes Balears. No obstant això, inclús fins i tot tenen o tenien o tenen metròpolis més poderoses, però no obstant això, un nou sector econòmic, el turisme de massa, s'obria a Balears i no a un altre indret insular. La resposta tenia bifurcacions distintes. A Balears existia el que podríem anomenar una cultura de mercat, és a dir, una capacitat de connexió amb l'exterior. No érem a les illes economies aïllades, isolades, al contrari, eren estructures econòmiques més obertes, en nivells experiencials en sectors no agraris, amb béns intensius en treball, però no exempta de capitals fixes a partir del segle XVIII. Aquí hi ha una constel·lació social molt, molt interessant, des d'artesans, petits mercaders, els anomenats xuetes, els jueus conversos, que són una minoria ètnica d'enorme capacitat econòmica a les Illes Balears i amb una extensió internacional, traginers formaven el que dèiem, un cosmos molt, molt ample, molt ric, social, sustentat sobre aquestes espurnes econòmiques que li estic comentant i que per nosaltres teníem unes inspiracions amb altres noms propis importants a la història econòmica, que són Josep Fontana i Ramon Garrabou, amb el sentit d'enllaçar els mercats interiors amb els mercats exteriors. És a dir, la idea d'una formació interna d'un mercat per la via dels preus i després una connexió externa molt poderosa que feia precisament que les illes fossin tot el contrari a el que el determinisme geogràfic diu, i és que les illes són espais isolats. En el camp econòmic això no ha estat així històricament. Ara bé, la visió d'una major diversitat econòmica de la suposada remetia, al nostre entendre, de manera indefectible en els dos llibres que tenen aquest nom emblemàtic, que és el professor Jordi Nadal. Les nostres recerques, els hi he de dir, que varen tenir una recepció molt prudent. És a dir, els primers resultats estaven fets per coratjosos recient llicenciats, és a dir, gent jove, amb empenta, amb idees, amb una certa creativitat, si m'apuren, i presentàrem distints treballs, working papers, jornades i simposis.
El doctor Nadal sempre va ser molt exigent amb nosaltres i jo li agraeixo moltíssim que ho fos. Demanava proves, demanava evidències robustes, no es conformava amb una sèrie de dades que se li podien comentar i això ens determinava també a ser exigents en nosaltres mateixos. És a dir, pensaven que efectivament el seu rigor marcava d'alguna manera una fulla de ruta que nosaltres havíem de continuar i havíem de fer cas a les seves recomanacions. Ens parlava de canvi tecnològic, de número de telers que podia haver-hi a les fàbriques, etc etc. És a dir, dades de primera magnitud que nosaltres anàvem presentant i anàvem corroborant o comentant en distints encontres científics. Els resultats han estat molt potents, jo no vull desgranar això, però han suposat 9 tesis doctorals en Història Econòmica i en Economia Aplicada a les Illes Balears arran d'aquesta espurna del doctor Nadal amb aquells 2 llibres que els he comentat. Són 9 tesis doctorals d'economistes i d'historiadors econòmics i altres aportacions sobre aspectes molt concrets de la formació dels districtes industrials a les Illes Balears. L'indicador sintètic de tot això va ser la confecció de l'índex de producció industrial de Balears que el varen fer amb la inestimable ajuda d'un amic enyorat que és Antonio Parejo. Això ho varen publicar nosaltres a la revista d'Història Industrial número 50 i aquí poden veure vostès el perfil que tenen tant el que seria l'IPIVAL, que és aquest, vale? Aquesta corba més gruixuda, conjuntament amb l'índex de producció industrial d'Espanya i després la comparativa amb els 4 grans índexs de producció industrial que són els d'Andalusia, Catalunya, País Basc i el de les Illes, que jo conegui. No sé si s'ha produït alguna investigació nova que hagi aportat algun altre índex, suposo que sí. Però vaja, en el moment de fer aquesta publicació només existien aquests. Els béns de consum, l'evolució dels béns de consum tenen aquesta evolució amb un avanç important des del darrer terç del segle XIX i amb una embrancida potent en el segle XX i una traslació de tot això al sector exterior de l'economia, del sector exportador. Aquí els hi presento les dades del comerç de cabotatge de les Illes Balears. El comerç de cabotatge és el més important per a una economia insular. Estan parlant de les estadístiques del Ministeri d'Hisenda, 1856-1930, més o menys. Aquí hem posat, va ser un treball complicat, amb milers de fitxes per treballar, amb desagregació de productes, però que vàrem aglutinar d'aquesta manera. Poden veure vostès aquí com tenen les importacions, el port de Mahó, Ciutadella, Menorca i després els ports de Mallorca. Aquí, en els ports de Mallorca, hi ha 8 o 9 ports que estan sumats tots aquí. Vegin com a les exportacions, pràcticament els productes fabricats de Mahó representen el 85% de les exportacions en termes en valoració monetària, el 77% a Ciutadella i el 55% en els ports de Mallorca. Això demostra, o és un altre indicador més, de la potència d'aquesta diversitat econòmica que no s'havia determinat fins pràcticament dates bastant recents. En aquest conjunt insular destaca en diferència l'illa de Menorca. Menorca és una illa industrial des del punt de vista tant de l'ocupació com del seu índex d'intensitat industrial, que és el que veuen vostès aquí, el tant per cent de treball industrial sobre el total del treball de l'illa, doncs va des del 43% de finals del segle XIX fins ara, fixin ja el procés de desindustrialització a final del segle XX. Ara és pràcticament el 20%. Si les dades les allargàssim al 2020, aquest percentatge encara seria inferior. És un procés de desindustrialització des d'una capacitació demostrada en el sector industrial.
quins eren els sectors, aquests sectors industrials de les Illes Balears. La cara oculta, el que se deia en el llibre anterior de 1987, sectors no pautadors. Sector químic, sabons, superfosfat, refineries de petroli, agroalimentari, sal, farines... Bé, ho tenen vostès aquí. El més rellevant de tots és el cuiro i la pell en la producció de calçat. Fins i tot a Mallorca va haver-hi una efímera experiència d'una fàbrica de cotxos, amb una marca pròpia que se deia Lòric, que va funcionar durant uns parell d'anys i va sucumbir després, però que fins i tot tenia cotxes de carreres que funcionaven bé a les competicions. Bé, que dic que hi havia... I encara hi ha Lòrics per Palma, si un veu algun Lòric és una relíquia absoluta, no? I jo tinc un parell de fotos que he localitzat per les carreteres de Mallorca d'aquest... restes que encara funcionen, són cotxes que encara estan funcionant. Bé, en síntesi, el que ens interessa a nosaltres de cara al calçat és que podem determinar la formació de dos districtes industrials, un que seria l'illa de Menorca, amb tres epicentres claus, que serien Mahó, Alaior i Ciutadella, pràcticament abastaria tota l'illa, i després la comarca del Reguer, amb una capital que és la ciutat d'Inca i els seus voltants, on aquí podem determinar la formació d'un districte industrial, amb unes característiques que són les que aquestes vuit que els hi presento aquí. Molt intensius en treball, les activitats són molt intensives en treball, hi ha inversió tecnològica limitada, però no és inexistent, hi ha inversió tecnològica també, hi ha una orientació molt clara a l'exportació, és molt adaptativa als mercats, les conjuntures bèl·liques sempre juguen a favor, pràcticament sempre, fins i tot els diria que la conjuntura de la pèrdua de les colònies a final del segle XIX, però la Primera Guerra Mundial o la Guerra Civil Espanyola van ser conjuntures d'enorme acumulació de capital per part dels empresaris industrials. Pensin que en el cas de la Guerra Civil, Mallorca se convertirà en el taller d'en Franco, en determinades activitats com pot ser la producció de flassades de llana o la producció d'uniformes i correatges i fins i tot d'armes. De manera que la conjuntura propicia aquestes activitats industrials. Se generen noves classes socials, posant noves entre cometes, com poden imaginar, la burgesia industrial, la classe obrera, són gent... Mirin, si vostès van a Mallorca ara i diuen que hi havia burgesia industrial, la gent no els hi creurà. Se pensaran que no és cert. Doncs l'economia està demostrant, i la història econòmica, que existia aquesta burgesia industrial amb unes senyes d'identitat, amb uns programes inversors, etcètera, etcètera, i existia també una classe obrera. També aquí trobam, com ha dit el professor Carmona fa un moment, una utilització molt intensa de la força laboral femenina i infantil en els processos productius. Hi ha una intensitat enorme en les fàbriques de calçat, en les fàbriques de les perles artificials, en les fàbriques dels brodats, en les fàbriques agroalimentàries. La intensitat del treball femení és important. I activitats submergides en els sectors. Activitats submergides que els hi ha de dir que ha arribat en els moments actuals. És a dir, l'activitat submergida encara es present en determinats sectors productius amb aquest perfil. Els salaris eren baixos, però els preus també. Podríem dir que era un model neo-ricardià en l'economia, amb salaris baixos i preus també baixos. I amb uns mercats exteriors dinàmics i receptius. Cuba, Alemanya, Anglaterra, França o el mercat nacional. Com es vivia a les Illes Balears? Aquí els hi poso uns indicadors perquè vegin que el contrast amb la mitjana espanyola, això està tret d'un treball de Fausto de Pico, David Reger, i que indica l'esperança de vida,
Es poden veure, no me detindré en cada columna, però si vostès miren ràpidament, no sé si ho veuen bé a la pantalla, però si se veu... Perdoni? Ho veuen? Perdó? No sé com es fa per ampliar. Tienes que salir de la presentación, yo creo que mejor lo comentas. Jo els hi comento, i me creguin, eh? Els hi comento, no els hi dic mentides, eh? Me creguin. És a dir, ho dic per no enredar la presentació i no allargar-la excessivament. Les esperances de vida de Balears superen sempre la mitjana espanyola des de 1863 fins als anys 30, segons les dades de Dopico i Reger. I les macromagnituds d'aquesta economia és la que tenen aquí en nombres índex. Poden veure vostès aquesta estabilitat en els preus, que és la corba de color verd, que veuen aquí, i els salaris reals, que també, com veuen, estan més tallats perquè les fonts no permeten una reconstrucció tan nítida com els preus, i una productivitat industrial derivada de la inversió, sobretot tècnica, en alguns sectors, que està en aquestes alçades, no? En aquests nivells. La renta per càpita, això està tret del llibre de col·lectiu Germán López Maluquer de Motes, Santiago Zapata, el famós llibre de la història econòmica regional d'Espanya. També poden veure que als anys 30 Balears estava situada una mica per sota, en pessetes constants del 86, una mica per sota de la mitjana espanyola. El 40... No, perdó, se situa per damunt de la mitjana, se situa per damunt de la mitjana. L'any 40 també se situa per damunt de la mitjana i l'any 50 també. Què vull dir amb això? Que aquella teoria que jo els hi he telegrafiat en el principi de la meva exposició, que era una illa o eren unes illes que no tenien activitat econòmica suficient per nodrir la seva població, doncs les variables macro i els índexs de qualitat de vida diuen el contrari. Bé, no s'apurin perquè aniré molt ràpid. La importància del calçat i la vessant regional. Estem en un sector resistent, en el marc d'una economia de serveis. Això és molt important tenir-ho en compte. Jo he tingut en compte en aquesta part de la meva exposició tant les meves pròpies investigacions, però també les que ha fet el doctor Miranda Encarnación, que és una autoritat en el sector del calçat. El que segueix ara se concentra sobretot en dades de Balears i en vessants macro i microeconòmiques. Aquí tenen l'exportació del calçat de Balears des de 1857 fins a l'any 2000. Poden veure vostès l'evolució que tenen, l'evolució que té la recta polinòmica de tendències aquesta, i veuen les exportacions que tenen, pràcticament fixin com a partir de la postguerra augmenten molt les exportacions, hi ha espurnes importants i dents de serra que es poden explicar, estan explicades en alguna publicació, però que vegin la importància i la rellevància que tenen les conjuntures i la rellevància dels mercats europeu i americà. És una activitat en salaris més alts. El Jornal dels Sabaters, en el segle XIX, oscil·laven entre un mínim de 1,75 i un màxim de 4 pessetes. Seria el sector obrer més ben pagat de les illes. De manera que aquestes dades provenen de l'Institut de Reformes Socials, de manera que és una comparativa que se fa en distints salaris a les Illes Balears, i hem pogut determinar aquesta conclusió. No obstant aquests alts salaris, és curiós, hi ha un rebuig a mecanitzar la producció. Hi ha una intensitat laboral molt significativa. L'empresari no se sent orientat a mecanitzar els processos de producció, encara que els salaris
encara que els salaris es puguin mantenir més alts o puguin oscil·lar. La retribució de l'operari principal ve determinada per el nombre de sabates que és capaç de lliurar en un temps determinat, en un temps convingut, i de manera que d'alguna forma se converteix en un organitzador de la producció i té sota les seves ordres doncs, distintes agrupacions de dones, fins i tot d'infants, que treballen per ell. I ho fan tant a nivell domèstic com a la pròpia fàbrica. Se reprodueix d'alguna forma una manufactura que podria tenir o podria recordar un esquema gremial, per dir-ho d'alguna manera, no? En jornades que són molt elevades, unes 11 hores pràcticament de jornada laboral, fins i tot en els nens o en els infants, que la llei no permetia pràcticament jornades de més de 6 hores. Hi ha un informe que me va comentar el doctor Nadal i me va enviar la documentació dels inspectors d'Hisenda de l'any 1900 sobre la indústria del calçat a les Illes Balears. Devia ser tan important la indústria submergida d'aquest sector que el Ministeri envia uns inspectors a controlar el que estava passant a les fàbriques. Hi ha un informe molt interessant que el doctor Nadal em va fotocopiar, em va enviar, i nosaltres el vàrem treballar en alguna de les nostres publicacions. I precisament el que crida l'atenció en els inspectors és que arriben en els punts d'origen de les fàbriques i no troben a ningú. Pràcticament la producció s'ha dispers domèsticament en el districte, en el propi districte, no únicament a l'epicentre, que és Inca, sinó a Lloseta, Binissalem, etc. Tot el que seria la corona que envolta la capital, hi ha queixes reiterades dels inspectors que diuen, home, és que aquí venim aquí i trobem quatre persones, quan realment la producció que s'està fent a Balears és molt notable. No? Això identifica una de les característiques del sector, el treball de la dona, el treball infantil, les baixes retribucions, la incorporació de les dones al món fabril i de la manufactura, tindrà, en el cas del calçat, un exponent determinat. I això servirà per complementar la renda familiar. Les dones treballen a casa. Això nosaltres ho hem llegit també en el famós treball de Jean de Vries de la Revolució Industriosa, no? La capacitat d'incrementar la renda per part de les famílies a costa d'una certa autoexplotació per poder tenir major capacitat de consum. A 1945, a Espanya, la indústria del calçat, en províncies amb més del 2,5% de producció, doncs estarien encapçalades, bàsicament, aquí tenen les fàbriques, el percentatge, els obrers, el percentatge, els parells, la producció i els obrers per fàbrica. El lideratge és valencià, indubtablement. El País Valencià és el que lidera pràcticament la producció, però li segueixen les Illes Balears en aquests moments com a principals productores de calçat, amb aquesta informació que prové de la Cambra Oficial de Comerç, Indústria i Navegació de Palma, és a dir, un organisme empresarial, que són els que acaben plantejant aquesta estadillo, diguem, perquè estan molt preocupats en aquest any per l'absència de matèries primeres de qualitat. Les sabates a Mallorca i a Menorca se fabriquen amb pells de conill i pells de pollastre en els anys 40. Després, perquè no, pel tema de l'autarquia, no arriben pells de vacú en condicions. Hi ha protestes dels empresaris, fins i tot el ministre Ullastres, hi ha bastantes referències que nosaltres hem publicat de protestes airades d'un dels grans pròcers de la indústria del calçat, que és el Llorenç Fluixà, l'origen de Lotusse i de Camper, dues marques emblemàtiques del calçat balear. La mecanització
també es fa efectiva, això el doctor Nadal també ho explica en el llibre de la cara oculta, en el capítol corresponent, i poden veure vostès aquí com en el cas de Palma, Inca, Binissalem, Llucmajor, Alaró, que serien cinc poblacions importants en producció de calçat, doncs aquí la mecanització doncs, també s'utilitza. És a dir, quan dèiem intensitat en el treball, però no exenta d'inversió tecnològica o inversió de maquinària també en el mateix procés. Les exportacions de calçat pel port de Palma tenen aquest perfil des de l'any 48 a l'any 57, amb una progressió clarament a l'alça, i si mos submergim en el món de la microeconomia, tenim aquí informació de Lotusse, una empresa molt famosa, vostès segur que la coneixen, fan sabates d'altíssima qualitat a preus prohibitius, preus molt cars, 300-400 euros un parell de sabates Lotusse avui en dia, però vegin com han pogut, gràcies a una certa connivència con els hereus, a poder treballar una part dels seus arxius, poden veure la producció d'aquesta empresa pràcticament a les portes del turisme de masses, 98.000 parells de calçat d'altíssima qualitat. Estan parlant aquí de calçat d'altíssima qualitat i fixin, en aquesta empresa, als anys 50, he pogut determinar l'economia submergida, que és una cosa insòlita. L'economia submergida estaria al voltant del 37%, 42%, 38% en aquests 3 anys. És a dir, fixin la importància que té l'amagatall de la producció del calçat, que és un fenomen que és recurrent en el sector. És recurrent. Els empresaris diuen que no. Els deia, escolti, vostè, Camper està fent sabates... No, jo no faig això, però les dades, si mires els arxius, sobretot d'aquests anys, clar, enguany, en època actual, no te donen aquestes dades. Això és un càlcul que nosaltres hem pogut determinar. És interessant veure com aquest capital industrial del calçat esdevé capital turístic. Això és important. A l'arxiu de Lotusse han trobat la clau. El senyor Fluixà, Llorenç Fluixà Figuerola, compra Viaje Siberia l'any 53-54, posen el seu fill en el Consell d'Administració. El seu fill és el Miquel Fluixà, que ara segur que vostès han vist moltes vegades, un senyor de cabells blancs, que és el jefe màxim d'Iberostar, una gran companyia hotelera de les Illes Balears, una de les primeres d'Europa. El seu origen de tot això està en el calçat. El seu origen està al capital industrial, en mercats molt internacionalitzats. Passo ràpidament perquè vegin vostès el cas de Camper, l'altra gran marca. Camper ha passat de produir a les Illes a deslocalitzar completament la seva producció, que és el que podem veure aquí. No? Està deslocalitzant a Portugal, al Marroc, a la Índia, cercant, evidentment, salaris més baixos, cercant laxitud normativa en termes ambientals i laborals, i poden veure els percentatges. Se produïa el 93% l'any 88 a Balears i ara la dada del 2001 reflexa només el 35%. La resta s'ha externalitzat a altres indrets. La producció i exportacions de Camper són creixents. És una empresa que està fabricant una sabata de tipus amb un alt valor afegit en disseny. Si vostès van a Inca i van a visitar el buc de Camper, és una nau amb 200 persones treballant que només se dediquen a dissenyar. No se produeix cap sabata allà. Simplement estan fent disseny i estan fent màrqueting de la seva producció. El lideratge de Camper és absolut. Aquí ho poden veure en facturació l'any 2000. Les dades són de les cambres de comerç. L'OEB és el primer, però després li segueix Camper com a líder. Fixin que fins i tot varen poder determinar els beneficis nets.
21,7 milions d'euros l'any 2000 com a de benefici net de l'empresa. Els he de fer una confidència. Quan vaig mostrar això al senyor Llorenç Fluixà, el propietari de Camper, se va posar a riure. Em va dir que, bueno, que això no... Me va venir a dir això, guanyo més. El missatge de base era aquest. I la diversificació és brutal. Aquí tenen la geografia de l'empresa Camper, que té al marge les seves botigues. Tenen botigues per tot el món. No trobaran un país o una ciutat important que no tingui una botiga de Camper. Conclusions, molt ràpidament. Avui en dia la indústria del calçat se localitza en el País Valencià, amb el 82%. Les dades són d'Inescop, són del 2022. Manté uns 45.000 treballadors en aquests moments. Estem entre el 2008 i 2022. La dada més recent que he pogut trobar és la del 2020 en un cas i 2022 en un altre. I té una constància a les exportacions. És un sector resistent d'un punt de vista productiu en economies de serveis madures, per un cantó, i és un sector que exporta, té capacitat encara de mercat exterior. Reptes, i amb això sí que acabo. Mirin, reptes a tall de debat, districtes industrials o clústers, Marshall o Porter. Això és un tema interessant per a l'economia industrial en els moments actuals. Enginyeria de disseny, relocalització industrial, tensió en els mercats de treball. S'està parlant de tornar que aquestes indústries que han estat deslocalitzades tornin al seu punt d'origen, màxim en la pandèmia pel mig, que ha generat estrangulaments en les ofertes productives. Costos laborals unitaris nous, és a dir, anirem a... Clar, si deslocalitzem i venim aquí, els salaris són més alts que la deslocalització que coneixíem. I els preus finals de les sabates, quins podrien ser? La compatibilitat entre capital industrial i capital de serveis. Això és una qüestió que s'està visquent amb aquesta visió de destrucció creadora que recorda molt en Schumpeter. Me deixin acabar només amb una reflexió final, si m'ho permeten, i acabo en un minut, els hi prometo que no enredo més. La història econòmica és molt important en el moment actual, molt important, i la història industrial és rellevant. En el moment que estan visquent Europa amb processos de nous reptes, de noves cruïlles, és molt important. I jo els vull recordar una cosa que el doctor Nadal va fer, i la seva obra va ser utilitzada en positiu. Avui matí jo parlava amb un enginyer, Miquel Barceló Roca, enginyer i economista, professor de la Politècnica de Catalunya, que va ser president del districte 22A de Barcelona. I me comentava que no podia venir en aquesta conferència per motius d'agenda, però que, una cosa que jo no sabia, me l'ha explicat avui, que el llibre de Sant Martí de Provençals i el llibre El Fracasso varen ser els dos frontispicis essencials per al districte 22A, precisament perquè se fes un districte innovador i no especulatiu en sòl residencial. És a dir, que s'utilitzés l'espai per noves revolucions industrials en un espai que havia estat de la primera i de la segona revolució industrial. Crec que és molt important que els historiadors econòmics i els economistes que ens dediquem a aquests temes reivindiquem la profunditat històrica precisament per treballar en el moment present. Moltes gràcies. Muchas gracias por estas dos ponencias tan instructivas. Muchas gracias, además, por el esfuerzo resumir en menos de 40 minutos todo el conocimiento sobre los sectores y los temas sobre los que han estado exponiendo. Tenemos unos minutos para realizar alguna pregunta, tanto a los dos ponentes de esta segunda parte, los doctores Carmona y Manera, como para los ponentes de la primera sesión. Si os parece, yo creo que mejor podéis sentar.
Poneros por aquí si queréis. Sí, vosotros quedad donde estáis. Donde se sientan ellos. Aquí, yo me quedo aquí en la parte. Bé, ens queda poquet temps, sempre ens passa això, per això ho hem deixat pel final les preguntes, però abans de les preguntes jo voldria agrair molt especialment, durant aquests dies ja hem agraït a molta gent, tots els ponents, tota la gent que hi ha hagut a darrere en l'homenatge, però hi ha hagut una persona, que és el doctor Manera, que ens ha ajudat. Com hem vist, ell té uns interessos científics molt vastos. També té una capacitat docent molt important, ha creat tota una escola d'història econòmica a Ses Illes, però a més, és dels pocs historiadors econòmics que ha tingut responsabilitats polítiques importants i sempre ha ajudat a la història econòmica. Per tant, li haig d'agrair molt profundament i aquest homenatge, ell ha sigut una persona clau amb la connexió amb el Banc d'Espanya. Per tant, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots quatre conferenciants. Hem gaudit de totes quatre xerrades molt intensament i molt felicitats. I jo voldria preguntar una cosa amb el doctor Ramon. Com està avui dia la indústria de l'oli actual aquí en aquest país? Gràcies. Quan dius com està, concretament, què vols dir? Però si vols et dic quina és la situació a nivell general, no? És a dir, les posicions de lideratge es mantenen en els mercats internacionals, és a dir, continua sent un dels principals països exportadors, d'acord? És un dels principals països productors, juntament amb Tunísia, per exemple, que és l'altre gran país productor, Tunísia, i exportador continua sent exportador amb Itàlia. Però alguns dels elements que pateix, tot i que està canviant, són elements que es troben, en certa mesura, en el que he explicat. És a dir, la capacitat o les dificultats que encara hi ha en alguns mercats, perquè una part de l'oli fins ara també ha estat un oli que s'ha reexportat a través d'Itàlia. És a dir, el comprador d'oli ha estat Itàlia i ha continuat tenint dificultats per exportar directament. Això està canviant, està canviant, però aquest ha estat és un dels problemes que existeix. I això, en certa mesura, el que em porta a plantejar és les dificultats del procés de comercialització. És a dir, que una cosa és la fase productiva, la producció, i l'altra és com poses aquest producte en el mercat. D'acord? Són dos àmbits diferents i en aquest sentit les dificultats per comercialitzar el producte produït és un element que fins podríem dir no ara, però pràcticament ha estat un element de limitació. Això és el que et puc dir. Si vols podem entrar més en detalls, però a nivell general. Bona tarda. Una qüestió sobre el paper. Actualment voldria saber si més o menys coincideix amb la tendència que jo veig amb això, perquè és un sector que conec bastant, perquè estem dedicats a la prensa, a la família, tenim també despatxos i utilitzàvem molt paper, ara tot va per PDF,
Del despatx han llançat quantitat de bosses, que suposo que van matar la destrucció. La gent cada cop fumarà menys, per tant, el de fumar tampoc té un gran futur. Quina pot ser la tendència? Perquè, clar, al final, a part, hi ha la qüestió ecològica, que destruïm els arbres... En fi, és tot una cosa que després de del carbó em sembla que ve el paper. Aquesta és la meva presumpció. Com vosaltres sabeu més que jo, doncs, a veure, si aquesta tendència es confirma, perquè jo, si ja tingués de fer inversions amb un índice paperera, m'ho pensaria una mica, perquè aquest ja gran take-off que va fer en el seu moment, jo crec que més bé serà un down, si no estem ja amb ell. Perquè ho dic per experiència pròpia. Nosaltres vam tenir de deixar de fer una revista que fèiem nosaltres de l'espectacle i tal, la família, etcètera, etcètera, i es vam passar a l'internet, i ho tenim per la pàgina web, això és la família, diguem, tenim allà tots els anuncis i tal, han baixat de preu, òbviament. Per què? Perquè es va disparar el paper a uns preus que allò era demencial. I no diguem ja al despatx, quan anem a comprar el Navigator, des de fa un temps, des de fa uns mesos, ha posat un preu intocable. Per la tant, tot PDF, visor, doble pantalla, clic-clac i ja està. Aquesta és la meva reflexió per contrastar. Doncs està equivocat. Està equivocat. Justament perquè és un sector, com deia, que és un producte que és molt heterogeni. Per exemple, Miquel Coses i Miquel, una empresa que s'ha dedicat històricament a fer paper de fumar, en aquest context que cada cop es fuma menys, s'està reinventant, està fent paper filtrant per monodosis de te, cafè, etc, etc, per fer un tipus de paper molt especial que s'utilitza amb el parquet. En definitiva, per exemple, els temps de la pandèmia van ser un boom increïble per la indústria del paper. Amazon ha fet créixer a Saica de forma espectacular. Quantes caixes de cartró han arribat a les nostres cases? És a dir, paper tissú, paper de cuina. Quant se'n consumeix ara quan se'n consumia fa 20 anys? És a dir, és justament aquest el valor d'una indústria com la indústria del paper que de vegades... amb diferents iniciatives empresarials, de vegades en les mateixes iniciatives empresarials, s'ha aconseguit reinventar. Animar-ho una mica. Hi ha una cosa que m'ha semblat a mi que ha navegat per totes les ponències, totes elles molt interessants, que té a veure amb les estructures dels mercats. En algun moment determinat, o algun de vosaltres s'hi ha fixat una mica més. No? Però a mi em preocupa que tant, em crida l'atenció, que en tots els casos hi ha, en l'evolució corresponent del sector específic, hi ha hagut problemes, o està determinat en un moment determinat, que l'estructura del mercat era un element important. O era perquè no hi ha sardines i s'han de buscar i no s'hagin de buscar, i per tant aquell que controla, diguéssim, aquell sector o aquella producció pot tenir un avantatge decisiu a nivell internacional, pot ser igualment en el cas del paper, el tenir control del mercat espanyol, això ja ho sabem perquè ens ha explicat el Miquel, doncs va ser el bàsic per la paperera espanyola i altres empreses, etc. No? Els que a les Balears aquesta mena de control de la mà d'obra dona la impressió de ser un mercat que tampoc no és un mercat que funcioni com un mercat equilibrat, etc. En cada cas, hem vist que sorgeixen preguntes sobre l'estructura dels mercats. Simplement m'agradaria que alguns s'hi reflexioneu sobre això en el vostre cas en cada moment. No? La pregunta un poco es por el tema de la estructura de los mercados, el efecto de la estructura de los mercados.
Bueno, supongo que eso todo, o sea, efectivamente es común a todos los sectores, ¿no? En todos los sectores tal, y ahí combinas, pues, por una parte la estructura de los mercados y por otra parte las estrategias que el sector desarrolla para entrar en esos mercados y para utilizar esa estructura, ¿no? Hombre, yo de los demás no puedo hablar mucho, y los zoológicos que hablen ellos, ¿no? Es decir, bueno, en el caso de la conserva de pescado, es un sector que es quizás relativamente sencillo de contestar o de comentar, porque de hecho son pocos los países que han sido fuertes en este sector, porque claro, requiere disponer de unas materias primas que se pueden, las materias primas que son recursos renovables y que se pueden obtener pues en función de una serie de no solo de la propia oferta, sino de la estructura del acceso a ese recurso, ¿no? Y claro, pero que es muy distinto hablar de hace 100 años que hablar de ahora, ¿no? Y bueno, qué empresas o qué sector, qué países salen adelante, qué países triunfan. Bueno, pues aquellos que, yo creo que es distinto, a finales del 19, principios del 20, son más bien sectores, por lo menos en sectores como estos, que no son empresas grandísimas, ¿no? En aquel momento. Ahora la cosa es muy distinta porque la estructura de la organización industrial es muy diferente, ¿no? Entonces, por ejemplo, en el sector de las conservas de pescado, hacia finales del siglo XIX, principios del XX, no hay apenas barreras de acceso. La estructura es muy descentralizada, son pequeñas empresas, el poder de mercado de las empresas es pequeño. Pero ahora la situación es muy distinta. Bueno, las empresas normalmente no están integradas verticalmente, excepto en algunos momentos, pero ahora todo es muy distinto, ¿no? Por ejemplo, yo, una cosa que iba a contar y que no tuve tiempo, es cómo en el sector de las conservas de pescado, que en parte está muy integrado con la propia pesca del atún, aquí nos las prometíamos muy felices y seguimos muy felices porque ha habido un proceso de concentración muy... Bueno, capturamos en gran parte el mercado europeo, de la Unión Europea, hemos expulsado prácticamente a Francia y a Italia de sus propios mercados y el sector aquí se ha concentrado mucho, hay cuatro empresas muy potentes, ¿no? Que son Calvo, Gealsa, Garavilla y Frinsa, pero resulta que o sea, lo han hecho aprovechando en gran parte que el mercado de producto en la Unión Europea, en ese producto está muy protegido. Pero un poco la venganza es que no lo está tanto el mercado de capitales. Y un sector que hasta 2014 aproximadamente no había recibido la entrada de capital de ningún tipo, es decir, no había habido grandes procesos de inversión, nadie se había interesado por el sector, ahora que es grande, que está muy concentrado y que además domina el mercado europeo, es cuando el capital internacional se ha empezado a preocupar, ¿no? Y por ejemplo, de las cuatro grandes empresas españolas de conservas de pescado, pues resulta que dos están controladas por una empresa italo-holandesa, a la que curiosamente se había en parte desplazado del mercado italiano. Entonces dice, bueno, por el lado del producto no, pero por el del capital sí, pues ahora os compramos. O hace poco ha sido comprada, por ejemplo, la quinta del sector, pues por una empresa china, que básicamente es un distribuidor de lomos de atún, ¿no? Bueno, o sea, por lo tanto, ¿qué empresas ganan o qué sectores ganan? Bueno, pues aquellos que se adaptan a esa estructura de los mercados y que en cada momento requieren unas estrategias distintas, claro. Pero bueno, los otros son casos distintos, claro. Quan el Carles ha plantejat la idea d'estructures de mercat per sectors, clar, una de les coses que m'ha vingut al cap és si realment podem parlar d'estructures de mercat perquè estem davant de sectors que produeixen un producte homogeni. És a dir, jo tinc la sensació, i de fet ho hem comentat una mica, que els sectors fan un producte, però aquest producte és diferent. El paper té moltes varietats, l'oli té moltes varietats, i així podríem anar fent. Per tant, aquests sectors s'enfronten, quan han de comercialitzar el producte, i ho plantejo des d'aquest punt de vista, amb
un sector per diverses estructures de mercat. I això em sembla que també és una cosa que val la pena pensar-hi. I això el que fa és, també, condiciona l'orientació diguem-ne, comercialitzadora o exportadora, en el cas que jo més he vist, d'aquests sectors. És a dir, un sector que produeix productes diferents i que depèn de la tipologia del producte que ofereix, té unes estructures, diguem-ne, s'ha d'enfrontar a unes condicions competitives diferents i, per tant, a unes estructures de mercat diferents. No? I com això condiciona les decisions comercialitzadores, el tipus de producte que fas. No? I això també em sembla que és una qüestió que hi he pensat a través del que plantejaves, que també val la pena incorporar una, en l'anàlisi. És a dir, no és un sector, una estructura, és un sector, uns productes, en plural, unes estructures. Només volia plantejar aquest element més de debat, si voleu, també. No? Jo estaria d'acord amb el que diu el Ramon. I en el sector del paper, sens dubte, s'està vivint una, en el món del paper a Espanya i internacionalment, una força de la concentració d'empreses. Això està clar. Però, per un altre costat, això és principalment dominant quan el paper és una commodity. En canvi, en els nínxols de mercat que, com deia Ramon, de diferents productes, no només hi ha pervivència de la petita i la mitjana empresa, sinó que, curiosament, estan apareixent cada cop petites fàbriques, petites empreses per cobrir determinats nínxols molt concrets de mercat, però dominant la força aquesta de fusions, etc. No, jo molt ràpidament jo reblanaria el que s'ha dit, és a dir, hi ha diversitat de mercats en funció d'escenaris distints. En el cas del calçat, per exemple, no és el mateix un producte d'altíssima qualitat com és el que fabrica l'Otuse, que pot tenir, que això també té impactes sobre la pròpia producció. L'Otuse està produint molt, està fabricant molt a les pròpies illes. És a dir, intenta deslocalitzar poc. Per què? Perquè té aquí un major control de qualitat, una major expertesa dels sabaters, etc etc. Però, en canvi, altres empreses externalitzen. El cas de Camper, que forma part de la mateixa filial, perquè són de la mateixa família, són de la família Fluixà, que són aquests grans hotelers que després els he explicat que compren Viaje Siberia, etc etc, i ara són Iberostar. Aleshores, que dependrà de la tipologia del producte, com molt bé s'ha dit, i això també condicionarà l'estratègia de producció. Muchas gracias. Tenemos que dejarlo aquí. Les aseguro que todos ellos tienen página web institucionales donde pueden ver su email de contacto y les invito a que les escriban, a que visiten las páginas web y además para que puedan ver lo extensa de su producción científica. Muchas gracias y gracias de nuevo a los organizadores. Y una es una pregunta conjunta y es importante respecto a lo que ha dicho el señor Joan Carmona. Sí, nos dejan... No? És que jo havia demanat la paraula. Si és tan amable, o sigui, senyor Joan Carmona acaba de parlar d'un exemple del capital especulatiu que s'està fent amb el capital industrial i comercial. Aleshores, això, aquesta tendència, a mi em preocupa moltíssim. Quin futur preveu vostè o preveuen vostès? Quin serà l'aturador d'això? Què frenarà això, senyor Joan Carmona? ¿Cómo lo ve esto? No. ¿Qué hay que se pugui oposar a això y que sigui creïble? Bueno, pues es que es una... Sí, muy, muy, muy corto. Bueno, en el sector del que yo hablaba es mucho más amplio incluso que lo que decía, porque no es solo la conserva, sino también el congelado, por ejemplo. Y lo que se está produciendo es esto, que se concentra el sector, las empresas... Ahora el congelado es más importante que la conserva y están entrando los fondos internacionales. Ahora, ¿cómo frenar esto? ¿Se puede frenar? Pues yo no lo sé, la verdad. Regulación... Sí, algún tipo de regulación. Ahora, ¿qué tipo de regulación?
bueno, habría que... complicado, ¿no? Yo sería partidario de algún tipo de regulación, pero para resolver en 30 segundos, imposible. Como hay unas nuevas jornadas el 19 de junio, si no me equivoco mal, además con sectores que llegan bueno, también hasta la actualidad, quizás podemos aprovechar, guardar en la cartera esa, esa pregunta y lanzarla a los próximos ponentes también. Muchas gracias a todos y gracias.